¿Comencé? Pues buenos días a todas. Muchas gracias a la organización del Congreso, que ayer debe estar súper interesante y esperemos que hoy también. Una pena no haber podido venir allí. Y también muchas gracias a todos los asistentes por estar un domingo a las 10 de la mañana aquí con nosotras. Esperemos que sea un taller fructífero para todos. Y bueno, pues el taller de hoy, como Isa comentó antes, tratará de los aspectos legales en los conflictos ambientales. Este es un tema extremadamente complejo que a la hora de la hora del propio taller en sí ha sido muy difícil delimitar cuáles van a ser los objetivos, qué vamos a aprender y qué no, y si vamos a complicar más el entendimiento de los aspectos legales o jurídicos, o realmente vamos a facilitarlo, ¿no? Entonces, a la hora también de crearlo, teníamos la dificultad de que no sabíamos el público al que iba dirigido, si era gente que ya sabía mucho de aspectos jurídicos o no, o si era gente que venía de otras disciplinas y qué lenguaje utilizar, si utilizar un lenguaje muy técnico o hacerlo de forma más general. Al final hemos intentado que sea una mezcla y irlo adaptando también a las expectativas que tengamos cada uno. Entonces, hemos estructurado el taller en esta forma. Habíamos pensado al principio presentarnos un poco entre todas y definir los objetivos y las expectativas que tenemos. Luego Isa hará una super introducción jurídico-filosófica al papel del derecho y las instituciones en los conflictos ambientales. Y luego trataremos una serie de contenidos más concretos y que también intentaremos ver ejemplos de casos reales de conflictos ambientales de aquí o cercanos para poder ir creando el contenido entre todas y finalmente haremos unas reflexiones finales en común. Entonces, si quieren, comenzamos con las presentaciones. Si quieren también hablar de algún conflicto ambiental que les interesa en especial, para luego poder tener ejemplos en concreto y también para conocernos un poco. Y las expectativas, vull dir, si teniu alguns dubtes en un fet que volguéssiu resoldre, també estaria bé posar-lo de manifest ara, a veure si podem. Perquè, bé, ens presentem nosaltres també, perquè sapigueu també amb qui esteu parlant i sapigueu quins límits tenim nosaltres també. Jo soc la Isa, com he dit abans, i soc doctora en dret ambiental per la Universitat Rovira i Virgili a Tarragona, al Centre d'Estudis de Dret Ambiental de Tarragona. Soc voluntària també d'Enginyeria Sense Fronteres i el meu àmbit d'estudi és més de la filosofia del dret constitucionalisme. Llavors, avui tractarem molts temes de dret administratiu i nosaltres no som tan expertes en aquesta branca, però suposo que com a estudiants de dret sí que tenim unes nocions potser més avançades que, no sé, veurem totes. I bé, perquè sapigueu que també és una mica la idea que intercanviem experiències i intercanviem coneixements entre tots i totes. Y yo soy licenciada en Ciencias Ambientales y luego hice el máster en Derecho Ambiental con la ISA y también soy doctora en Derecho, pero claro, o sea, mis conocimientos del Derecho son del máster y aunque sea doctora en Derecho es un tema que no tiene absolutamente nada que ver con esto. Entonces mi papel un poco en el taller, aparte de las cosas más técnicas, era como intentar que ISA viera que una mente no de derecho, cómo entender todas estas cosas, que es complicado. Y también soy voluntaria de Ingeniería Sin Fronteras, del grupo de Tarragona, que ahí estamos. Y... Sí, es a mí. Bueno, yo soy arquitecta, urbanista, con experiencia en el espacio privado de la planificación territorial y medio ambiente, y doctor en geografía, a l'especialitzar en geografia crítica i estic especialment interessat en l'estructura legal i institucional, que són dues coses que s'han articulat per crear un món desigual i que donen com a resultat una urbanització exponencial del planeta, que seria la problemàtica que a mi sembla la principal. És urbanitzar tota la llei expansiva i reurbanitzar de manera intensiva el que està produint el canvi ambiental i els problemes de contaminació socials associats, perquè és una estructura inestable. Realment inestable i a més a més caòtica i carregada de mentides i de falsos principis que no es compleixen.
coses i que hi ha fins i tot poc a la cosa administrativa. Bueno, jo penso que el més important aquí és els fets, no? La prova, no? La prova dels fets, no? Que és el més difícil, no? Que no, i no és qüestió jurídica, no? Val, doncs bon dia, jo em dic Alfons, formo part de l'Observatori del Deute en la Globalització, també soc membre de la Xarxa per la Sobirania Energètica. I, a veure, objectius i expectatives. Doncs, segurament nosaltres, com treballem, no treballem concretament en un conflicte ambiental o socioambiental, sinó que som com una mena d'organització que dona suport a molts conflictes socioambientals i moltes coses més estructurals, no? I sí que és veritat que quan acompanyem o donem suport als grups locals, hi ha un moment on ens trobem en el marc legal. Llavors, a partir d'aquí ja la cosa canvia substancialment, o des de por, emprens un camí de litigi estratègic i tal, i per tant ja els nostres coneixements ja no arriben a això, o ja simplement pel tema d'aconseguir els calés perquè algú pugui fer, ja és una cosa, o sigui, és una dimensió que sempre ens atura. També som molt crítics, o sigui, sempre estem parlant d'allò de lo legal i lo legítim, no? I moltes vegades tirem milles i tirem per lo legítim i doncs, si s'ha de fer accions de desobediència, doncs les fem, no? I això, bueno, a veure, és dels nostres companys del sud global i també dels d'aquí. Llavors, una mica la idea era com aprofundir des de que sabíem que donaria, o havíem dit que donés una perspectiva crítica, no? del marc jurídic o el marc legal, doncs, l'objectiu i expectativa és conèixer, compartir i tot això, no? Jo soc la Fernanda Joana, de professió soc tècnica en salut pública. Tinc experiència en política local, perquè havia estat regidora fa anys d'un poble. Llavors, a mi m'interessa no tant la legislació, diguem, sectorial, aquesta de determinat, perquè això normalment em sembla senzill de trobar i tal, sinó més el que m'agradaria. És aquesta legislació més general, que basada en drets, basada en convenis o basada en, no sé exactament, en acords, perquè tinc de més part, perquè el que a mi em preocupa una mica amb la línia que deies tu, no exactament el mateix, perquè no o sigui, aquestes, penso que els drets que d'alguna manera ens venen en el futur o ens, bueno, el futur no que no es tenen en compte, són aquests drets generals, no? Que no és que hi hagi una legislació que tu puguis dir, mira, si aquesta legislació no es compleix, o potser sí, això és el que es tracta, si hi ha alguna internacional, algun acord que aquest escrit, que et pugui defensar els drets com el dret a la vida, o el dret a l'aire pur, o el dret al que sigui, generals. Estic pensant, per exemple, en el canvi climàtic, que tinc sospites com tothom, no? Que segur que en el seu moment doncs, els estats no faran la feina perquè les pressions són moltes, i llavors jo acabo pensant que l'única manera de que els estats puguin posar-se a línia és que els ciutadans els portin a tribunals directament, no? Perquè estan bueno, en contra del nostre propi dret de la vida i els nostres fills. Llavors, aquest tipus de legislació en general, jo no sé si existeix, si no, m'agradaria que ens ho entenguessin. Hola, sí, soc un director i bueno, estic fent empresarials i estava fent un treball final de grau sobre sostenibilitat energètica i canvi climàtic i m'he de fer una mica, però també m'he quedat lleis també, encara no sé. Jo dic Joan, estic estudiant ciències ambientals a la UAB, faig segon, i aquest any toca dues assignatures de dret, una és introducció al dret i el semestre que ve faig dret ambiental, precisament. I... Vull dir, vinc aquí perquè, bueno, aquest semestre de dret, o sigui, introducció de dret és el que més m'està agradant i crec que pot ser molt interessant venir aquí i aprendre també una mica sobre el que deia ella, que una reflexió que jo penso que al final els estats ja és una mica xungo convèncer-los que vagin en la línia correcta perquè per mi portem 25 o 30 anys de tractats i se'ls han saltat absolutament tots i cada un. No han fet res.
vull dir, llavors penso que és interessant tenir la perspectiva aquesta del dret ambiental, però que potser la forma més eficaç de lluitar per mi és l'activisme i una mica potser també el que deia l'Alfons, que és tirar per dret i tirar per lo legítim, com és de per l'anar. Sí. Doncs jo soc la Blanca, treballo a l'Observatori del Delta i la part d'aquests tallers em semblava molt important poder tenir més eines legals com organització, realitzar moltes tipus d'accions i mobilitzacions i coses que a vegades s'han sentit més simbòliques i a vegades en el sentit que podem com fer sensibilització, incidència, més a un nivell ciutadà, però també ens qüestionem, no? Com la part final, ens agrada, no? Institucional, a vegades doncs, és bàsica, no? I moltes vegades doncs, tenim molts dubtes, som un equip que ara mateix crec que no tenim ningú que sigui jurista i doncs, encantada de poder tenir més eines, doncs, com tenim que serà un taller a 3 hores, sí, però bueno, com per tenir una perspectiva més general, aquest és el meu interès també de venir i d'haver-nos demanat com tant que expliquéssim. Bueno, jo sóc el Josep, també soc de l'Observatori del Dret a la Globalització i bueno, bàsicament el que ha dit la Blanca coincideixo plenament, que és això, que no tenim, bueno, almenys jo no tinc ni conec quines són les eines jurídiques o legals per tal de poder tirar endavant algun procés que creiem que s'hauria de modificar. Bueno, crec que potser sí que lograrem una mica com complir les nostres expectatives, perquè crec que estem tots en la mateixa sintonia discursiva, no? Sí que intentarem, no? Complir aquesta expectativa més de coneixements tècnics sobre els mecanismes que tenim a disposició, no? I alhora crear pensament crític sobre aquests mecanismes que realment són molt, o sigui, que tenen un poder, ja us ho dic d'entrada, tenen una força molt, molt limitada, no? Perquè són part del que és part, no? De la Matrix, com si diguéssim. Diguéssim, no? Si són la Matrix, quasi. Són la, de fet és la part nuclear de la Matrix. Sí, ho és. Els drets és una història de lluita per fer les lleis que ara estan marcant les pautes. I acords internacionals. Exacte. I intentarem una mica reflexionar al final sobre aquesta idea, sobre la idea de legitimitats, no? O sigui, legalitat, legitimitats, no? Quin tipus de dret o què és el dret i quina és la seva font de legitimitat actualment, en el sistema actual, si existeix la possibilitat de, des d'aquest sistema, construir formes alternatives de dret, com fer-ho, això ho podem reflexionar sobretot al final. Val? Ja us dic, us anuncio d'entrada, no?, que no trobarem aquí una fórmula màgica, que la nostra tesi no és existeixen mecanismes jurídics per guanyar les lluites contra els conflictes ambientals actualment i el que s'ha de fer és saber-los utilitzar, no? Aquesta és una nostra tesi. Vull dir, no és que siguem ignorants nosaltres i que no som prou capacitats per utilitzar-los, sinó que jo crec que hi ha un terreny de joc que no està fet perquè guanyem aquests partits, diguem-ne, no? Hem de pensar que estem jugant en camp contrari amb uns àrbitres que són diversos, vull dir, uns actors que són molt diversos i que no van en bloc tampoc, vull dir, que tenen, o sigui, que hi ha escletxes també, no? Però que no són del tot, diguem-ne, imparcials, val? Llavors això és així, jo ho anirem veient al llarg de la sessió, val? D'entrada, deixeu-me començar amb aquest punt que es deia així d'una forma enrevesada, ara ho he canviat aquí, que era com reflexions jurídico-filosòfiques sobre una mica aquest terreny de joc. Intentem anar una mica al marc discursiu, a l'estructura, no? Que està per sobre d'aquest terreny de joc on jugarem, no? I aquesta estructura és bàsicament l'estat social i la democràcia liberal, no? I intentem entendre què és exactament, no? Per saber quin és l'arrel del problema en què ens trobem, no? I, bueno, si algú s'anima a definir, bueno, l'estat, no? L'estat, bàsicament, què diríeu que és l'estat? Bueno, jo l'estat el definiria, si voleu, abans, com un espai, no?, d'apropiació i distribució, no?, dels beneficis i els passius ambientals del metabolisme social global, o sigui, un espai concret amb unes estructures que serveixen per d'alguna forma apropiar-se, no?, dels recursos i distribuir-los d'alguna forma a través d'un pacte social. Vale?
El pacte social que regeix actualment és el pacte, bueno, de l'estat social, no? Modificat en els últims darrers 30 anys per la tendència més tardocapitalista, no? Neoliberal, que a vegades es diu, però bueno, l'estructura bàsica és l'estat social, que s'entén com un pacte, no? entre capital i treball, no? és un pacte capitalista, parteix dels principis capitalistes del liberalisme clàssic, val? Del segle XIX, i d'alguna forma és un pacte pel qual, no? El capital o la classe capitalista decideix renunciar o distribuir part de l'excedent econòmic, no? I posar-la a disposició, no? de l'Estat perquè es redistribueixi amb la resta de gent, amb els treballadors, no? Però aquest pacte té una condició, vale? És un pacte simètric. Vull dir, la classe capitalista no pot perdre la seva condició o els seus privilegis inicials, d'alguna forma. O sigui, sempre i quan les seves taxes de benefici es mantinguin intactes. Sempre i quan les seves quotes de poder, les seves quotes, no? de beneficis es mantinguin sempre constants, no? i creixents, no? O sigui, es dediquen, assumeixen, no? o accepten renunciar a part dels seus beneficis, però cert estatus s'ha de mantenir. Això, aquest pacte, només es pot complir sota una condició, quina és? Creixement econòmic. Vull dir, això només passa, pot passar, i aquesta és la premissa que ha de passar. Val? Quines són les... Com es desplega aquest pacte social? No? Aquest és el pacte constitucional, diguem-ne, i aquest pacte social es va desplegant, es va concretant a través d'actes jurídics, actes polítics, no? Que es despleguen a la seda de les institucions i de la vida política, val? I de les institucions tant polítiques, administratives com judicials. Val? Els actors que intervenen aquí, no? d'alguna forma es postulen com bueno, accedeixen a les institucions de la democràcia liberal, vale? Que és la democràcia liberal, és una democràcia on el Parlament és la institució central, vale? les instàncies representatives són les institucions centrals, vale? Unes instàncies operades sobretot per partits polítics, vale? I on la font de legitimitat principal és una font formal basada en això, en la institució parlamentària i l'acte de representació. Val? I en aquests actes de representació, els actors que intervenen es postulen, no, com actors que juguen en aquest terreny per, d'alguna forma, disciplinar el creixement econòmic, no, els drets de propietat, totes les llibertats econòmiques de l'estat liberal, doncs, juguen en aquest terreny per disciplinar-la a partir d'un intercanvi, un mercadeig, una agregació i alhora ponderació, no? d'interessos particulars, vale? de diferents grups col·lectius individuals. Vale? Llavors és un mercadeig quan s'oposa, o sigui, que s'entén discursivament que és això. Vale? Mercadeig. Mercadeig, bueno, o sigui, al final la democràcia liberal s'entén com un espai on tothom accedeix per posar en joc interessos ja siguin individuals o col·lectius, però interessos particulars, de fet. Val? Llavors aquí podem ja d'entrada qüestionar la premissa discursiva de l'estat liberal, i és que tots accedim a la democràcia, no? al joc democràtic, per posar interessos, o sigui, per jugar els nostres interessos. Sí, sí. Llavors no s'hauria de dir democràcia, no? Penso. Bueno, clar, evidentment estem entrant en el joc de concepcions de la democràcia. Per uns ho serà, per nosaltres potser, o sigui, per determinades concepcions, per exemple, la bé comú, és molt difícil, és bastant incompatible un joc democràtic on se suposa que els actors hi van només a postular interessos particulars o de grups d'interès, de grups determinats, no? Des d'una perspectiva de bé comú, les persones entren sobre la taula d'entrada a consensuar què entenem pel bé comú, no només a posar els nostres interessos o quin interès tinc jo, sinó és diferent. Si tu entres per amb la Bea, amb... com el deia? No recordo. Andreu. O sigui, amb tots nosaltres entrem per intentar definir el bé comú. És diferent
que entrar a la, al terreny de joc a simplement veure quina és, o sigui, com puc maximitzar el meu interès particular o el meu interès com a grup, però el meu interès, no? I intentar, doncs, negociar amb els altres. El joc democràtic liberal és, entén les coses en aquest sentit. ¿Vale? I en aquests espais de presa de decisions, tant parlamentàries com després administratives, com fins i tot judicials, els actors es postulen com això, com a conciliadors d'un determinat, no?, interès general en forma d'agregació d'interessos. No? Però alhora, això és el que es creuen discursivament, però alhora oculten alhora tot el que hi ha sota, que és una sèrie de dependències determinades a uns poders. ¿Vale? I aquests poders són poders discursius i poders fàctics de determinats actors socials. No? Un poder molt gran és la màxima del creixement econòmic, de la qual depèn el sistema mateix, no? Dels discursos que dominants en cada època que diuen com s'ha de créixer econòmicament, o sigui, dels discursos tècnics, vale? D'allò que se'n diu l'interès general del capital, vale? Que és, bueno, la necessitat de reproduir permanentment el capital, i després d'uns actors que tenen el control del capital i que a vegades no només entren en aquest joc democràtic per d'alguna forma estar a favor o per fomentar l'interès general de capital, sinó per posar per els seus interessos particulars, que no necessàriament coincideixen, no?, amb aquest interès general del capital, o sigui, per beneficis propis. Però fent ús d'un poder inicial, no?, que està a l'ombra d'aquesta matèria institucional. Llavors, això és el que està sota aquest marc institucional que ara us ensenyarem. I és el que s'oculta sota, no? I el que impedeix que realment tot això sigui del tot efectiu. Val? De fet, o sigui, els estudiants de dret, quan estudiem dret, som cecs. O sigui, entrenem el dret, estudiem el dret, però no ens ensenyen tot això que hi ha sota. Sí, no, tu vols dir que aquest discurs que es diu que el benefici del capitalista, de l'industrial, és el benefici de tots, no? És una narrativa que en el fons alimenta tota aquesta complexa, diguem-ne, realitat democràtica que és liberal. Exacte. Però, o sigui, el problema és el discurs, o sigui, el discurs ja ha guanyat. Sí, no? Bueno, i el sistema també s'ha fet depenent d'aquest discurs, d'alguna forma. Vull dir, és difícil també, des del propi sistema, canviar de sobte, perquè de fet, o sigui, un sistema creat des del creixement econòmic, que ha fet dependre el creixement econòmic des de determinats privilegis o figures jurídiques des de les propietats, des de les llibertats econòmiques històriques, no? I al final, quan tu fas dependre tot un sistema, tota una casa sobre aquells ciments, és difícil d'entrada continuar, o sigui, com desprendre's, no?, d'aquells ciments. No és només discursiu, sinó que també al final és fàctic, no? Però, bueno, i aquesta és la idea de fons, no?, que estarà avui. Llavors, els anys 60, ¿vale?, que són uns anys 60-70, els que heu vist aquesta sèrie Mad Men, l'heu vist? És una sèrie que reflexa superbé el que va passar al món als anys 60-70. És l'any on els moviments socials, no?, es crea això dels nous moviments d'esquerres, no?, que d'alguna forma trenquen amb aquella... porten sobre la taula nous projectes emancipatoris més disgregats, que trenquen amb aquella idea més del pensament modern, emancipatori i marxista, no?, que és molt una visió monolítica de la revolució, i bueno, entrem en lluites, no?, molt, molt
disgregades i amb diferents, no només en relació a la classe treballadora, sinó també amb minories racials, amb la qüestió ambiental que es posa sobre la taula, etc. No? És un moviment d'una forma de revisió profunda de la lluita social, però alhora és el moment en què es trenca també el consens social keynesià, no? De la socialdemocràcia clàssica, i entra en joc, en un moment també de crisi del petroli, no? Entra en joc les tendències que se'n diuen neoliberals, que tot el que viu és que no m'agrada neoliberal perquè una cosa és falsament liberal. Vull dir, és un sistema que es nutreix de les estructures jurídiques que l'empan, bàsicament. No és que li deixi de la regulació. Sí, digues. Dues coses. Pots recordar el nom de la sèrie que és que no... Mad Men. De fet, una sèrie sobre una agència de publicitat dels anys 60, tot els anys 60, no? I és el moment en el que entra aquesta... O sigui, el capitalisme nodreix o engendra aquesta versió més radical que ha tingut en els últims anys. I alhora és el moment en el que els moviments socials també es redefineixen, es reinventen, no? I llavors el sistema institucional en aquest moment és el resultat del sistema institucional en aquest moment és un intent, no, d'agafar les dues tendències, però al final la tendència que acaba tenint, no, més pes és la neoliberal. Però sí que veiem, no, en el sistema institucional diverses influències de les forces dels nous moviments socials. Algunes d'elles, doncs, són els drets dels més de multiculturalitat, etc. Drets indígenes, el dret al medi ambient, val? són conquestes d'aquests moviments socials, però són conquestes assimilades per un sistema que en el fons s'ha tornat molt més agressiu en termes de capitalisme. Val? Llavors, en aquell moment també es transforma el model de... O sigui, en aquell moment els moviments socials comencen a construir un discurs molt crític amb les democràcies liberals, amb les democràcies representatives, i... El feminisme, és que... El feminisme, el feminisme és una de les lluites, no? El neofeminisme, sobretot, no? De dir, de canviar el món, o sigui, de canviar d'arrel, o sigui, no de conquesta dels drets dels homes masculins, sinó de canviar des de la dona, no? Canviar els fonaments del sistema, d'alguna forma. No? Aquestes idees són les que comencen a sorgir en aquell moment. Llavors, a les institucions això s'ha nutrit de les dues tendències, però què? Les tendències, en el fons, les tendències que venen dels nous moviments socials, en realitat han quedat en coses molt residuals i bastant folklòriques, com veurem. No? La democràcia queda, de fet, influenciada, vale? Per les noves idees de democràcia. És un moment en què la democràcia russoniana, la democràcia com directa, la democràcia més de comunitarista, etc., pren molt auge entre els moviments socials i el món acadèmic. I al final, en el món institucional s'acaben traduint o institucionalitzant en un paradigma democràtic que s'anomena democràcia participativa. Vale? Democràcia participativa o democràcia liberal participativa és una sèrie d'eines democràtiques, no? Configura una sèrie de mecanismes democràtics que s'incorporen dintre de la democràcia representativa, vale? Assumeixen la democràcia representativa com a espai central de la democràcia, però alhora accepten que la ciutadania ha de tenir dret a, d'alguna forma, intervenir de forma més activa a les decisions públiques. Vale? Sobretot és un sistema de molts drets, mecanismes, etc., que ara veurem, que sobretot incideix en la part administrativa burocràtica. Vale? I l'objectiu, d'alguna forma, és que les decisions públiques tinguin, no?, més en compte les opinions socials i puguin d'alguna forma, la idea inicial és puguin d'alguna forma tenir més en compte aquells interessos que han de ponderar i han de d'alguna forma gestionar per trobar una solució com a equidistant, no? El tema és, la idea clau de la democràcia participativa és que el ciutadà no té l'última paraula. Vull dir, les administracions, les institucions escolten, val?
però al final elles són les que prenen les decisions fent aquest exercici de ponderació. Vale? Aquesta és la idea clau de la democràcia participativa versus, per exemple, la democràcia directa, on els mecanismes de democràcia directa sí que donen l'última paraula als ciutadans. Vale? Llavors, actualment el que tenim, i sobretot a Espanya, és un sistema constitucional de democràcia, una democràcia liberal, participativa, sí, perdona? Dius que la participativa és la que nosaltres, o sigui, participem en el sistema però que no tenen, o sigui, que no tenim l'última paraula, i estic d'acord, llavors la representativa, que és que ja directament no tenim ni participació. Bueno, la representativa és la idea simplement de delegar cada 4 anys un vot i, o sigui, de que totes les decisions les prenguin els teus representants, vale? D'alguna forma, en la teoria liberal era tu delegaves al Parlament i se suposava, no, que les administracions públiques, en tant que d'alguna forma s'encarcaven de complir la legalitat, ja d'alguna forma estaven executant la llei, vale? Una llei que se suposava democràtica pel sol fet que havia estat decidida pels teus representants. Als 160 també apareix la teoria del biopoder. Sí. El biopoder, que és el moviment discursiu, no? I sobre la població i tal, i això no sé si té res a veure que sí, no sé, amb la democràcia directa, no? O sigui, el tema dels cossos, o sigui, que és el tema del poder i el discurs dels cossos, és una acció directa, vull dir, és canviar la mentalitat, no? El pensament, que és el control de la bogeria, no? El social, no? Per part del poder, això és el poder, això. I llavors, bueno, de destruir, de canviar aquest discurs sobre els nostres ments i sobre els nostres cossos, no? Això, vull dir, apareix a 160, no? Mm-hmm. La Foucault, sí, etcètera, no? Sí, sí. Que no solament apareix també al moment del 160, als anys 70, no, als anys 60, amb gros el tema del decreixement. També, exacte, com és l'any, també comencen en aquella època. I bueno, o sigui, això, al final, les aspiracions democràtiques d'aquella època s'acaben canalitzant institucionalment per aquesta idea de democràcia participativa. Tenim excepcions, tenim estats, bueno, excepcions que no responen als canvis socials dels anys 60, sinó que és una tradició històrica diferent, que és el cas de Suïssa, que és un estat on la democràcia directa, per exemple, té un pes, i ja parlarem més al final, no? Però la democràcia participativa és aquesta, i Espanya és molt, el sistema constitucional espanyol és molt reaci a la democràcia directa, molt reaci. Bé, també suposo que tenim un problema greu, que el fa que sigui cada més reaci, no? Ho sabem, però sí, és un sistema, és un constitucionalisme on la democràcia directa, o sigui, la idea de consulta, és molt residual. Val? Ja veurem després alguns intents que hi ha hagut, i a més del que ens coneixem, del que tots coneixem. Val? Bueno, aquestes són les idees de fons. O sigui, avui treballarem a... veurem quins són els límits de la democràcia liberal participativa. Val? Llavors comencem amb... vaig a repartir-vos amb intentar d'alguna forma veure... volia començar amb una altra cosa, però... comencem intentant veure quins tipus de conflictes ambientals, perquè això també és rellevant de cara a saber també si aquestes institucions, que aquest sistema institucional s'adequa, no? O sigui, el sistema institucional no, de fet, no és tan horrorós per tots els tipus de casos. Vull dir, jo estic parlant sobretot dels casos més macro, més on les tensions o els conflictes que hi ha sobre la taula són molt radicals, val? On els poders que hi ha són molt forts. Després hi ha microcasos com pot ser, jo què sé, una empàtica indústria d'un municipi que fa soroll. Vull dir, que aquest no és un cas on els mecanismes institucionals puguin ser grans traves, vull dir, un cas que les institucions poden oferir respostes adequades, no? Però els macrocasos, que són els casos amb els que es trobem nosaltres, són els que trobaran més dificultats amb aquest sistema, no?
Llavors, comencem d'entrada veient quina tipologia de casos trobem. Hem fet com dos tipus de classificació segons dos vectors. Un segons la naturalesa, segons quin és el motiu de la disputa. Vale? Llavors tenim, en aquest sentit, tenim conflictes que es donen per desinformació, que aquests serien conflictes més aviat senzillets, vull dir que hi ha un problema de que estem manant diferents informacions. Val? Hi ha conflictes d'interessos, que serien conflictes entre això. No? Això és el que realment creu el nostre sistema, que són tots els conflictes d'interessos, bàsicament. Conflictes entre doncs, un empresari, els treballadors, conflictes entre un agricultor i jo què sé, un que cultiva no sé què i un altre que té bestiar. Vull dir, conflictes d'interès són aquests, els que utilitzen les aigües riu amunt i els que utilitzen les aigües riu avall. Vale? Aquests també són relativament senzills perquè permeten pues, solucions intermitges, no? O sigui, negociacions, etc. Vale? Són conflictes on bueno, es pot arribar, no? A solucions que convencin a les dues parts. Després tenim els conflictes més problemàtics, que són els conflictes de principis i valors. I aquí podríem encabir des de conflictes no? religiosos, de persones que tenen marcs mentals arrelats en cosmovisions no? super antagòniques, no? Però també podem encabir, jo crec, i crec que és on nosaltres estem, és en models, o sigui, conflictes sobre models de societat, on el que hi ha al telèfon és models de societat, models del bé comú molt diferents. I jo crec que on estem nosaltres molt sovint, amb aquests conflictes ambientals macros, no? Són en el fons, no són en conflictes, o sigui, on sí que es donen conflictes d'interessos dintre dels mateixos casos, però alhora hi ha una dimensió que té a veure, o hi ha grups que estan dintre o involucrats en aquests casos, que el que estan postulant és una visió no, del món, com pot ser el decreixement, per exemple, com pot ser la idea de justícia ambiental, que és antagònica, o que no hi ha marge de trobar espais comuns amb les premisses dels que proposen els projectes, d'alguna forma. Vale? I això és el difícil, i crec que el sistema institucional està fet per això. Sí, no, que he pensat que aquesta és la confrontació més difícil, no? Sí. Que en l'economia ecològica es diu el llenguatge de l'agressió, mm-hmm. que ho és molt clar als pobles indígenes, per exemple, que tenen una cosmovisió totalment clar. Diferent, però que també ens passa a nosaltres, la nostra concepció del territori i d'ahir parlant, no?, les oliveres, no? O sigui, què vol dir per una persona d'Itàlia, per algú que no ha viscut sempre al costat o per algú que promou un projecte des de fora, que veu un altre que el pot treure i posar-lo en una altra banda, no? I aquesta confrontació sí que és on també és que el llenguatge de l'agressió, capital o del que proposa el projecte des de fora s'acaba imposant. Pots defensar quelcom que és molt complicat. Exacte. I aquí, o sigui, un punt que vull com afegir aquí és justament les lluites indígenes aquestes últimes dècades han tingut la força per incorporar marcs normatius, no? Internacionals sobretot, molt, molt garantistes. Una altra cosa és que s'hagin encarregat de qüestionar realment o hagin pogut no, qüestionar l'arrel del problema que és bàsicament econòmica. Llavors, el que s'ha fet és una mica una folclorització de la qüestió indígena, entendre que sí, això són qüestions de valor, però al final tots estem compartint una lluita que és essencialment econòmica i que no s'ha extrapolat a nosaltres, a persones com nosaltres, que també en el fons estem lluitant per un sistema de valors diferent, aquest tipus de dret. No? Jo crec que hem de començar a veure que és que el problema de dret vull dir, és compartit amb els pobles indígenes. El que passa és que s'ha tendit amb aquesta idea de la folclorització del multiculturalisme, que és sense entendre que al final el problema de respecte a la diversitat cultural o no és un problema més de dret, és un problema econòmic. I la desinformació? Bueno, aquests serien més conflictes de problemes, però més d'escala micro. O sigui, que hi ha un problema de que, bueno, doncs, jo què sé, algú es pensa que es vol fer una cosa que al final no es vol fer o que es vol fer una altra, vull dir, no,
no treballarem aquest tipus de conflicte, bàsicament per saber-ho. Jo volia sobretot remarcar la diferència entre confrontació d'interessos i principis valor. I el tema és que moltes vegades els conflictes tenen les dues dimensions, vull dir, els conflictes són complexos i hi ha diferents actors sobre la taula. Hi ha un conflicte com el Castor, pot haver gent que només està postulant o reivindicant el seu interès o com li afecta el seu interès, i després hi ha possiblement els moviments més ambientalistes o anticapitalistes, no? Que el que estem allà és postulant això, un altre model. No? Això vam fer un judici popular. Això, bueno, aquesta és la idea, bàsicament. Sí, sí. Llavors, d'altra banda, i això ja és una classificació més tècnica per ubicar-nos en els marcs jurídics en què ens movem en funció d'un tipus de conflicte o un altre. I ara us demanaria que, a mesura que els vam identificar... Si es pot enfocar. Sí, ja sí, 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 sí. Jo no m'hi hauria de ser gaire, però... Clar, no parlant de vostè. Jo vaig sortir, no? Sí, sí, sí. Potser sembla... Ara, potser, o sigui, aquesta classificació bàsicament és segons l'objecte de disputa, clar? O sigui, què és, quina és, no?, el que estem, sobre el què, sobre això estem discutint, no? I potser us demanaria que, a mesura que us anem identificant, a veure si us acudeixen casos, val? Segur, val? Llavors, hi hauria un, que és el que avui ens centrarem segurament, el tipus de conflictes, és l'aprovació d'activitats i projectes. Val? O sigui, l'aprovació d'activitats i projectes per part de les administracions públiques és un dels casos més típics en el que es trobem. I quins se'ls acudeix? O sigui, teniu en ment algun conflicte? El quart cinturó, per exemple, no? El què? El quart cinturó. El quart cinturó? Ah, val, sí, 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 sí. Sí, després jo que sé, bueno, de fet, a veure, el Castor va tenir aquella fase, o sigui, el Castor ha sigut un conflicte que s'ha originat des de l'inici de l'aprovació. Després, per exemple, la població d'una pedrera en un municipi, per exemple, hi ha alguna a la Jantera, que és un municipi del Baix Camp, que encara d'aquí porta anys en lluita. De fet, jo vaig fer un màster, com va fer el màster de Tamesa fa 6 anys, no? Sí. Amb la clínica jurídica del TEDAT vam portar aquell cas i encara, o sigui, després de 6 anys encara estan allà intentant. Ai, perdona, jo sé que està pas quan des de l'inici no s'està d'acord. Exacte, és el conflicte en la fase d'aprovació. És un conflicte per... Hi ha una iniciativa, ja sigui pública o privada, per impulsar, instal·lar una activitat determinada. Hi ha de molts tipus d'activitats, des d'activitats com una pedrera en un municipi, una fàbrica, una infraestructura hidràulica, una infraestructura del sistema elèctric, una infraestructura hidrocarburífera, gasística, bueno, hi ha molts tipus, i ja veurem, hi ha moltes magnituds i alguns que generen més riscos i altres menys, però bueno, són tots, d'alguna forma, segueixen uns patrons similars, no? És intentar frenar-ho abans que s'aprovi. Bueno, penso en tota la lluita contra l'extracció de combustibles no convencionals del fracking, que va ser que hi ha tot un moviment a Catalunya per canviar la llei d'urbanisme, per donar els permisos... Aquí estaríem més amb aquest tipus de conflicte seria més l'activitat en concret, val? O sigui, per ubicar-nos en el marc jurídic que ens movia, vale? És diferent. Després anirem a un altre tipus, vale? Però aquest seria quan tenim quan ja hi ha una activitat concreta que s'ha sol·licitat per un particular o una proposta d'administració, val? Després, i ja veurem, i avui analitzarem exactament quins procediments treballarem, val? Després hi ha un similar o un derivat d'aquest, que seria les pròrrogues d'instal·lacions, val? O de les concessions, els allargaments de les vies útils de les instal·lacions, que això s'ha passat molt en l'àmbit de les nuclears, val? També va passar amb la refineria de Coque a Mosquit, a Vizcaya, també va ser una de les lluites que va haver-hi. Després, hi ha altres tipus de conflictes que són
hem tingut una activitat des de fa molt temps, per la, jo sé, petroquímica de Tarragona, la planta de Flix, com que d'aquí com es diu? Ecos. Ecos. I de què era la de Flix, que no me'n recordo? No ho sé. La Flix, la producte, bueno, la química, no? Sí, química. Sí, però, no sé, si sí, però... Bueno, una activitat, i, bueno, mai vam, potser mai es va acabar de... Mai es va acabar de... Bueno, no, perquè fa durant un temps on tampoc hi havia democràcia, no? Mai es va combatre, però després l'activitat o genera en la seva operació genera danys, o bé quan acaba la seva operació deixa uns passius ambientals, bueno, això també pot ser passat a l'Equador amb el tema del Texaco, per exemple. Només a l'estat espanyol el cas del Lindar, no? El cas del Lindar... Sabiñánigo i les zones de Salamanca, que, bueno... Com és que és, exactament? El lindano també és un subproducte de... un procés químic, no sé què. Un plaguicida. Com? El lindano és un plaguicida. És un plaguicida, però això hi ha les empreses de Sabiñánigo, és una indústria de Sabiñánigo. Als anys 80 una empresa va estar inquinosa, va estar produint el lindano durant molts anys i els residus els tiraven on els donava la gana. Ah. I llavors el riu, que no recordo com es diu, doncs està contaminat, és d'aigua de boca, van haver, bueno, els índexs de l'Indana van pujar, van haver tallat un parell de vegades el consum d'aigua. És un cas molt heavy. Sí, per tant, però... Pues sí, seria d'aquest. I després, quin mes hi hauria per aquí? Bueno, aquí podem trobar fins i tot molts menors de l'any, podem trobar a Ramon, sí. Jo en sé un de bastant més, no sé si l'heu dit, que és el cas del Potage. Ah, clar, aquest, sí, no l'hem vist. És molt gran, a més a més. Sí, aquest seria un cas, també. I aquí també podem trobar casos menors, vull dir, una planta, ja us dic, una petita indústria que, bueno, molesta els veïns per sorolls. Aquests són també conflictes ambientals menors, però que també, és, o sigui, també tenen un tractament jurídic per la via de reclamació de danys, no? Aquests ens situen en un marc jurídic d'això, de reivindicació de danys, no? I hi ha diferents vies, no les tractarem avui, perquè... Però bueno, s'ha de saber una mica que hi ha la via administrativa, la via penal, la via civil, no? I bueno, s'ha de jugar amb les diferents opcions, s'ha de valorar quina és més adequada, o no, quan es porten més casos d'aquest tipus, val? Després, el cas Castor, per exemple, seria un cas no tant de resultats, o sigui, dels impactes ambientals, o sigui, el resultat final del Castor seria sobretot en com es distribueix, no tant els passius ambientals, sinó els beneficis de... O sigui, o qui assumeix els costos dels fracassos de l'activitat, no? Seria més aviat. Sí, els costos de tots els... Però no, al final els danys no és el més rellevant del cas Castor, diria, no? Sinó que és sobretot... Bueno, els terratrèmols? Sí, els terratrèmols sí, però no seria un cas tan clar com el de... com el, jo què sé, com el de Fitch o això que és un mal de... Sinó que sobretot és el com es gestiona... Sí, sempre pot ser todavía más dramàtic. Sí, no, però sobretot el heavy és el com al final es distribueix el cost del fracàs d'aquest projecte, bàsicament, no? El Castor és un cas paradigmàtic que complís quasi tots els contextos, sí. Perquè comença el projecte normatiu, sí. que cobreix, diguem-ne, aquest cas. Exacte. O sigui, faig una infraestructura perquè tu em deixes, perquè tu ja ets conscient del que faig. Per tant, si no has fet bé la previsió i si no m'has obligat a ser més exigent, és culpa teva. I això és un projecte normatiu, és una victòria normativa. Sí, això s'ha de guanyar. Tot és aquesta llei i després ja no et preocupis. Tu gastes diners perquè això no funciona. Ja no torna. Això és la llei. Per tant, compraria quasi tots els casos. Sí. Després, bueno, conflictes de distribució o accés als recursos serien més els temes sobre aigua, no? Sobre el consum d'aigua, aigües amunt, que impedeixen, no? Pues, o que condiciona la qualitat de l'aigua, ja sigui en un sentit ambiental, d'equilibri ambiental, aigües a baix, o que impedeixen o que dificulten altres activitats aigües a baix. Sí, no sé quins casos més ens ocorrerien de... El pla hidrològic que afecta la Delta de l'Ebre. Exacte. Que Espanya va promoure el PP, però que ara sembla que no sabem
cap on va, però van fent, suposo. Sí, sí. És una distribució de l'aigua i la seva finalitat, no? Que al final és cobrir un sistema de cultiu i de turístic al sud d'Espanya, no? Que això ja és qüestionable. Però per hidrològic no volien això. Tenim aigua del delta, que espera. El delta no és més productiu. Fem-li un ús econòmic, o sigui, fem un ús econòmic d'aquesta aigua. I mig és igual el que passi a la data. Són quatre russes. Em preguntava, per exemple, els projectes eòlics de Priorat i Terra Alta, no? Que van generar conflictes sobretot a la comarca del Terra Alta, que al final són de producció per la ciutat, més que per allà, també es podria parlar d'aquest tipus de distribució de recursos. És a dir, no sé per què, d'una altra manera, no sé per què has parlat al principi d'aigua, però jo he pensat també en territori, en... Sí, en aquest cas seria utilització del sol, no? Clar, utilització del sol per... Sí, justament anava a dir, usos del sol crec que també seria... Clar, canvi d'usos del sol. Usos del sol també seria com... Bueno, és accés als recursos, és a dir, utilitzes un recurs per una cosa i llavors impedeixes l'ús per una altra o el condiciones d'una forma que l'altre ús no es pugui satisfer de la forma més satisfactòria. No? Però això és el que els passa als habitants d'Algèria, no? De l'Orient Mitjà, que es veuen afectats perquè hi ha uns interessos geopolítics per extraure uns recursos i que no se'n beneficien. Les indígenes també a Colòmbia, per tot, no? Sí, és el tema. El que passa que nosaltres veiem l'escala local. I l'escala local és el delta, és el mercat, com es digui... Però clar, nosaltres no lluitem per l'Algèria. Molt poquet. I diu Algèria, diu tota la sobreexplotació, o sigui, hi ha uns espais que estan dèbils, que no estan protegits i que són, creiem, diguem-ne, que no es permet que es protegeixin perquè hi ha molts interessos que es beneficien a nosaltres. I això, hi ha una doble moral, quan parlem de la població de 13 projectes. O sigui, el mercat és dolent, però el mercat ens fa un benefici perquè permet una estructura més competitiva ens baixi el cost de la factura de gas. Però en canvi, el corredor mediterrani és bo, perquè tot el ferrocarril és millor que el cotxe. Però és que és el mateix. A vegades també ens diuen que és millor el petroli, però està per la mateixa. Estem creant, o sigui, creant un eix mediterrani i creant aquesta qualsevol infraestructura que es planifiqui a Europa, estem impulsant la competència d'una sobreexplotació dels recursos naturals que ens toca en benefici propi de la Unió Europea, de l'àmbit privilegiat. És la mateixa història, però ja li donem dos lectures diferents. Perquè jo, els que estem aquí, crec que estem d'acord que l'esmenta res és bo. Potser no, però jo crec que això hauria de pensar-hi. Perquè és el mateix cas de l'ús de gas natural o petroli. En veritat, tot el que és impulsar i fer encara més gruixut la desigualtat global, l'explotació del mercat global i no apostar per les economies locals és anar en contra del discurs mediterrani. I l'eix mediterrani ho fa, perquè l'eix mediterrani el que fa és tenir més capacitat perquè els costos per exportar aquests recursos que es treuen de mala manera dels llocs que no es permet que es desenvolupin democràticament i socialment i econòmicament. Això és encara més pressió per aquesta desigualtat mundial i que impedeix el desenvolupament de les igualtats universals. Aquest és un element, o sigui, aquesta consideració d'elements de caire justícia global dintre d'aquest joc democràtic on només es mercadeja o només es posen en joc interessos d'aquí i tal, és molt, o sigui, també una de les coses molt difícil poder postular en aquest joc democràtic, en aquests processos participatius que veurem ara, arguments de caire de justícia global, m'entens? O sigui, que tinguin en compte de com aquesta activitat en concret està, encara no hi ha jurídicament un discurs que et doni les eines per d'alguna forma... És que és una contradicció. Els països desenvolupats són els més dependents
d'aquest món de Sigurau. Ja, per això, per això. Dinamarca, Dinamarca s'ha sigut dependent al·lucinant. Tots volem ser com Dinamarca. Clar, no podem, perquè si Dinamarca necessita un territori equivalent 10 vegades al seu territori per reproduir el seu nivell d'estil de vida. Nosaltres els 6 o 7. Clar, com vols que equiparem que sigui aquest el model, aquest paradigma no funciona, perquè ni tecnològicament es pot solucionar. Sí, sí. L'alimentació, o sigui, nosaltres tenim el plusvalu de tot. Tenim soja a Brasil, tenim soja a Àfrica, i aquí alimentem les vaques i aquí traiem el producte càrnic. No? Per si és d'alimentar tots els pols i totes les vaques que hi ha a Europa, que s'estan alimentant amb els recursos naturals que traiem a baix cost a l'est del món, no podríem fer aquesta plusvalu. Yeah. O sigui, hi ha un discurs absolutament reixat de la realitat. El model no són els països mateixos. No, ni ho és Suïssa, no són nosaltres. Al contrari, nosaltres som els primers els que ens han beneficiat. No tenim molta crítica i pensem que nosaltres no ho fan prou. Ja s'ha estabilit. Però per això també la idea d'assustar, o sigui, potser canviar el paradigma de l'ambiental, bueno, ja l'estic potser canviant, no? Però la idea de dret sostenible, potser justícia ambiental, que d'alguna forma intenta veure la qüestió ambiental com una qüestió distributiva, una qüestió de distribució de càrregues i beneficis del metabolisme social global. I llavors, clar, la justícia ambiental és molt fàcil postular-la, no? O veure-la a petita escala, no? Veure com a Tarragona, per exemple, es concentren tots els passius ambientals del consum que té Catalunya, sobretot centralitzat a Barcelona. És fàcil veure-ho, però clar, és molt difícil quan ho planteges des del punt de vista més macro de veure com... Si tu, quan... A nivell de les decisions públiques, eh? Si tu vols donar uns drets equivalents que tenim aquí a la gent d'Algèria, de Colòmbia i d'Iraq, i ara surt a compte portar els productes seus, o sigui, treure el plusvalor d'una riquesa que tenen a baix, perquè ja no té cara. Per tant, nosaltres volem allò que no podem. O sigui, desitgem pels altres el que realment no els estem donant i ens en beneficiem. Si fixem a fer una autocrítica de l'estil de vida... Sí, sí, no, sí, és la vida, és la vida. No el podem sortir. Sí, sí. Per mi és el tema de que els mercats destrueixen la terra i l'aigua. Però ja destrueixen la terra i l'aigua i l'Àfrica, no? Destrueixen la terra, no? Els productes químics l'agafen. Els mercats destrueixen i el que no veiem, el que ens costa més de veure, que ja ens costa això, és que destruir la terra i l'aigua del sud, no? I no volem veure. I no, i clar, això costa més veure, però ja costa veure que es destrueix la terra i l'aigua aquí, no? El delta de l'Ebre, no? Es destrueix el delta i es destrueix l'aigua, no? Clar, ens costa molt de veure, però això és... Hi ha més escalada. Però aquesta cosmovisió és una cosmovisió que antropològicament estava en les religions, no? I encara està amb la cosmovisió de les indígenes, no? Aquesta cosmovisió, això té molt a veure amb la política de les coses concretes, no? I també de coses concretes que sembla que no són concretes o són, i a la vegada són molt, per exemple, això dels cossos, no? De la sexualitat, no? Jo penso que és molt important. Es parla del gènere en lloc de parlar del sexe, no? Però bueno, és aquesta pudor que tenim de parlar clar, no? Sí, és una concepció no solament les meves, no? Això de la diferència del gènere, no? El gènere. Sí, però és que el gènere i el sexe no és el mateix. No és el mateix, però clar, s'utilitza el gènere
per parlar del, del sexe. Però no, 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 no. És una, discussió, sí. Ja sé que no som mateixos. No. Volia fer un apuntament. Però potser s'estem anant molt. Sí, perquè s'estem anant molt i les intervencions més curtes des de les companyes que segueixin endavant amb el taller perquè... Sí, sí, és un debat. Bueno, això és molt interessant. Sí, després, bueno, la idea només ara és com ubicar-los més a nivell... A nivell de tipus de conflictes i també quins marcs jurídics o quines estructures jurídiques ens serviran, no? I després hi ha l'últim, que és, ja no és tant per la temàtica, sinó quan estem confrontant, que era més el que deia l'Alfons abans, del projecte, un projecte normatiu, vale? Quan el que està en conflicte és un projecte normatiu que d'entrada per si no té conseqüències impactes ambientals directes com un projecte, no? Però que del qual poden acabar derivant-ne. Un seria el TTIP, no? És una estructura normativa que a la llarga pot arribar, no? A decisions pues, polítiques, pot emparar, no? Decisions polítiques, administratives, que acabin tenint, no? Impactes ambientals forts. No? Poden acabar suposant una regressió, no? En la protecció del medi ambient, o altres tipus com, per exemple, la retirada de subvencions eòliques o, bueno... La llei de costes. Llei de costes, etc. No? O sigui, marcs normatius que d'alguna forma disminueixen la protecció del medi ambient. I aquestes normes o aquests marcs normatius conflictius poden ser tant proposats per l'administració o institucions públiques, parlaments, etc. En forma regressiva, però també poden ser objecte de conflicte iniciatives legislatives ciutadanes que són, intenten ser més garantistes o més protectores i que les institucions decideixen d'alguna forma, per diferents vies, frenar-les, com podria ser, per exemple, la prohibició del fracking al País Basc. No? Pues, al final són iniciatives que, o aquí va haver-hi el tema de la tauromàquia, que va ser al final anul·lada pel Tribunal Constitucional. No? Vull dir, propostes de normes o bueno, el que està passant ara de la llei de pública energètica. No? Això són altres tipus de conflictes, doncs ubiquem en un altre terreny que no és el que veurem avui o el que analitzarem més a fons avui. Val? Llavors, passem ja a d'alguna forma a entendre una mica quin és el... O sigui, com és no? Com són els processos d'aprovació dels projectes per entendre una mica com moure'ns en aquest terreny. Bàsicament, i també entendre la seva complexitat i els seus límits. No? Per fer aquest exercici, vale, jo us passaré un munt de documents perquè també tingueu una mica... Bueno, a veure, no us vull cultural, no? Però que entengueu de quina complexitat estem parlant i de lo farragós que és a vegades moure's al terreny jurídic. Jo us donaré un document, us donaré un temps, vale? Perquè us els mireu, intenteu intuir, averiguar, especular de què es tracta. Vale? Abans del cafè. I llavors al llarg de la sessió anirem intentant com ubicar, veure no? Que, a què correspon o què està dient aquest document, vale? A quina fase del procés d'aprovació, etc. Vale? Insisteixo, només tenim temps de centrar-nos en aquell tipus de conflicte, vale? Tots els altres no els tractarem, però em penso que potser els més complicats i potser els més importants perquè és al final l'intent de frenar les coses sí. Des del principi és el més important. Vale? O sigui, l'aprovació d'activitats. Sí, sí. Val? Més o menys intentar com esbossar, bueno, tenir com una idea general de com va. Sí, sí. Va, llavors, a veure, és que tenia... Potser ens toca... No sé com fer-ho això. Dani Tom, així, perdó. Sí, no? De fet, podeu... Si ho fem així, podeu triar, potser, si voleu. Ok. Ja, però sí, espera. Va ser difícil, però... Vaig fer nerviós. Chaval. T'he fet les capes de la cerca. aquest és molt gordo. Altres són dos punts, ara són molt. Gràcies. Gràcies. No.
Val, fem un minut més i ja, només no. S'atira una mica de cara. És només perquè veieu de què va, i bàsicament ara el que intentaré fer és com identificar l'estructura principal dels processos administratius d'aprovació d'aquests tipus de projectes. Ja us adverteixo d'entrada que no existeix un únic procés, vull dir, un procés comú, sinó que n'hi ha molts, no? Cada activitat ha de seguir un tipus, però us donaré les claus bàsicament per identificar quin serà, no? I això. Punt de partida és... què hauríem de fer quan per d'alguna forma ens assabentem que hi ha una activitat que es vol iniciar, una activitat susceptible, no? de causar conflictes o danys ambientals que no volem, que com hem de... què hauríem de fer, no? Que seria el més raonable, no? El punt de partida és com enterar-se. I això és un dubte que jo mateixa tinc. Com què? Com enterar-se. Com enterar-se. No sé si vosaltres... I així anar-ho bé cada dia. Clar, aquest és el tema, vull dir... Ja està aprovat, ja va estar, no? Clar, o sigui, ja vas una mica tard. O sigui, el punt de partida és com... O sigui, els municipis petits és fàcil perquè la gent està pendent una mica del que passa, no, als plens municipals, i hi ha coses que ja es comencen a parlar als plens municipals, perquè evidentment els projectes no és com jo que vaig a l'administració i sol·licito una beca i l'administració no sap qui soc, vull dir, els projectes neixen amb uns contactes prèvies, bueno, i a vegades més intensos que d'altres, vull dir, però... Què? Ah, perdona. Ah, no, clar, no. Ah, d'acord. Bueno, que els projectes que comencen... amb uns contactes previs, no? entre el promotor, diguem-ne, l'administració que l'ha d'autoritzar, o l'administració interessada, vull dir, no, perquè hi parlen moltes administracions dintre de la població, no? Però si és un projecte d'una part federal municipal, és molt segur que l'Ajuntament, o sigui, l'alcalde o l'Ajuntament tingui sàpiga d'aquest projecte abans que s'entén, evidentment, i les persones no presenten projectes així perquè sí, vull dir, és perquè tenen unes certes garanties, no?, de que això s'aprovarà. O sigui, els projectes neixen per ser aprovats, bàsicament, no? La idea inicial és com que neixen per això, bàsicament. Llavors, potser, que no saps el món urbanístic, no? Sí. Potser saps com les entitats se n'enteren de que s'iniciarà una activitat determinada o que es pretén aprovar una activitat determinada? Bueno, des del camp de l'urbanisme es veu molt clar, o sigui, hi ha com un procediment previ a l'aprovació, que és la iniciativa d'aquest projecte. Quan arriba a... què diu la llei? La llei diu que en un moment donat a l'aprovació d'aquest projecte, digue-li pla urbanístic o digue-li una instal·lació que exista, s'ha de posar consulta pública, aleshores s'ha d'informar a totes les persones, col·lectius, sectors, que tenen coses a dir. Tots participen des de la seva petita parcel·la. Però vols dir que l'administració informa, perquè una cosa és un anunci al DOCS, als edificis municipals, però a una entitat, o sigui, els interessats, que se saben que són interessats perquè tenen terrenys o que poden ser afectats, tenen el deure d'identificar. Però amb una entitat ambientalista que encara no està conformada, que es conforma per allà, com s'assabenta? Clar, o sigui, la qüestió és qui diu quines són les interessades i quines no. Hi ha un procediment. Hi ha una llei, de l'urbanisme, i és que només es respecta allò que la llei demana. I aquesta llei és una llei que o te la saps o te la saps, però no funciona en el sentit comú. O sigui, hi ha un mecanisme legal. Això, en aquest treball aquí que m'expliques, tot el procediment de modificació legal que permet al final impulsar el mestre, no? O sigui, el que feu, així en el jornal, és molt divertit, no?
cada cop és més, tot més tràmit i ràpid, no? I cada cop és més necessari i més justificat. Però el que hi ha aquí, que no es diu aquí, en aquest moment, que hi ha una política a gran escala que està planificada des d'Europa, que aposta per aquestes infraestructures. Però al final t'ho vam posar, t'ho vam fer amb una lectura burocràtica tan complexa que al final diuen, què passa? Al final és, què fa la gent, o sigui, aquests interessats, que no són tots els que estan a la consulta, la pregunta que ens hem de fer és, quina capacitat tenen d'influir? Sí. Quina? La que el marc legal, si no, no els hi concedeix. Sí, clar, aquí s'està avançant, ja. Sí, aquesta és la següent. El punt és, si hi ha una dificultat inicial, val? Que jo tampoc pot ser respondre en el sentit de com saber, vull dir, això, llegint el BOE cada dia, està, o sigui, els municipis és més fàcil, perquè pots estar, no? Pots pendent de projectes municipals, etc. I pel que s'ha de saber, posar les dues aquí. Ah, que és més simple. Inicial i moltes vegades són ells els que activen els grups locals. O partits polítics, afins, que sí. Estan pendents de... O sigui, el control polític és molt important també perquè hi ha coses que decideixen a l'àmbit municipal, no? O sigui, per exemple, si es canvia l'ús de... Si es canvia l'ús de... Ai, l'ús... L'ús del sol, exacte. Si es canvia la qualificació del sol, etc. Hi ha coses que ja que es poden arribar a saber i a intuir de qui està passant alguna cosa, però a vegades no és tan fàcil saber-ho. Jo el que us volia explicar és com funciona la pràctica això. O sigui, tu estàs en l'equip de redacció d'aquest pla, que inclou l'explotació de les mines d'aigua. I tu reps una al·legació d'un grup ecologista que s'ha enterat que ni l'has convidat, però que tal. Té dret a enviar-te una al·legació. A tu et paga l'alcalde. Tu t'has reunit amb l'alcalde. Tu t'has fet al banc de l'alcalde. Tu pots agafar i dir, doncs tenen raó aquests ecologistes, no em sembla bé. Però no, quedes fora. Sí, no, sí, això sí. Sí, és papers el sistema. Sí, això és evident. Sí, no, i això ho veurem. No, el que paga l'alcalde, o sigui, al final el que impulsa se'n surt amb la seva, no? I ja s'ocupa de crear una estructura fi. Sí, sí. Això és com dir, qui diu això? Diu moltes coses. Bueno, això és evident. El punt és, la meva intenció era com veure com diferents, en diferents conflictes, les persones, quines estratègies s'han establert o de quina forma s'han enterat, perquè a vegades per pura casualitat, vull dir. I és perquè a vegades doncs, ja veus moviments, hi ha compres de terrenys que dius aquesta compra de terreny és sospitosa, o sigui, per què, no? I sobretot, moltes vegades és perquè els subjectes interessats, els que siguin entrats, o sigui, les entitats ambientalistes es poden constituir com a subjecte interessat, però a priori tu no ho ets, o sigui, perquè a vegades tu et crees per justament combatre aquest projecte. Clar. Llavors no t'ho notificaran d'entrada, t'hauràs de configurar com a part interessada. No, però entenem la situació. O sigui, vosaltres, la pregunta que jo us faig és, en altres delegacions, és el mateix equip redactor que ha fet el projecte, que ha fet la proposta, el que ha de dir el que és a la càpula i el que s'accepta o el que no s'accepta, no creieu que hauria de ser una institució, una entitat o una organització independent, neutral, la que decidís i arbitrés sobre aquestes delegacions? Sí. Clar, què passa? Passa que això allarga les coses. Sí,
Sí, sí, sí. I crea un debat que no es vol, no es vol. Sí, sí, sí. Això és evident. Doncs, quan es contenteres, per exemple, que Nestlé ha comprat pràcticament totes les mines d'aigua de Catalunya i de mig món, perquè així és que té garantit la, el negoci de l'aigua potable del segle a segle I, per tot el segle XX i el del XXII, clar, que és com una mica espantat. Però clar, ja no et poso cap punt. Però ens ho deixi, com a equip redactor. No s'ha tornat d'això. No tens l'obligació de fer-ho, no? Sí, sí. Falta una estructura, diguem, autònoma que valori clar, aquestes sí. coses. Sí, sí, i que sí. en aquest espai s'asseuria una taula de gent molt més interessant. I jo, tant, molt més interessant perquè realment hi ha. Sí, sí. Però, per exemple, el que dic és això. Tu te l'entenes perquè estàs redactant. Però, clar, si hi ha un pas els recursos hidràulics, com no han pogut entrar-se abans? Com enterar-se al perquè quan arriba ja és tard, ja està. Si és com enterar el diari, com a mínim hi ha aquell bombarder no? d'entrada i potser a l'hora de contestar les al·legacions, potser no? Ho suspendria. Ja ho sé, jo crec que el primer serà sempre les parts interessades, o sigui, per subjectes que tinguin el més interès implicat. Llavors aquestes parts, quan rebin els nomes, perquè hauran de rebre una notificació, perquè sí que aquesta sí que la ministra de l'Educació, aquestes començaran a mobilitzar-se i a dir, aquí tenim un problema, on es començarà, és quan es començarà a teixir la xarxa d'alguna forma. Però a vegades no és tan fàcil. És aquí, per exemple, si és una aigua subterrània, no té un propietari d'entrada, per tant, igual... No, sí, sí. És ara que al final aquí seria que una altra administració en un altre país, no? La comercialització. Sí que hi ha propietari, però sí que el que comercialitza els almacenaments el control de benefici. O sigui, l'aigua... Sí, però en el cas d'una aigua freàtica, no. La comercialitza és qui demana la concessió a ARCA. És ARCA la que la concedeix d'entrada. Ja que és una administració, no hi ha ningú interessat, però que se n'enteri que li arribi el paperet. També és cert que hi ha organismes participatius, o sigui, el que ens veurem ara són els que s'anomenen funcionals, que és mecanismes que s'obren dintre de processos determinats per determinades decisions públiques. Després hi ha els orgànics, que són òrgans permanents dintre de determinats de les institucions o administracions públiques de participació ciutadana, on acostumen a haver-hi diverses ONG representades, vull dir, de la temàtica determinada. Em sembla que l'ACA n'hi ha, em sembla. I també bueno, hi ha el CAMA, que és a nivell estatal, i allà pots començar a intuir algunes coses, però no... Ja, què, perdó? El CAMA, que és el Consell... assessor de medi ambient. Però és molt, o sigui, el poder del CAMA és molt, o sigui, és un òrgan que es reuneix, és ministerial, és estatal, i que es reuneix de dues alberes i que d'alguna forma el que se suposa que ha de tenir és representa diferents sensibilitats de la societat, des de patronal fins a treballadors, fins a organitzacions de protecció del medi ambient, les més importants, a més, vull dir, ells decideixen quines són, les de més rellevància. Això és en el cas que m'imagino, que aquests consells assessors deuen actuar quan, per exemple, la institució aquesta vol presentar una nova llei o vol presentar una nova cosa. Però en aquest cas és diferent, imagina't, no? Nestlé va demanant a diferents concessions d'aigua, que si fas això, demanar concessions d'aigua a diferents administracions perquè es mou a nivell mundial o global, no? Cada administració pues, decideix si li concedeix o no li concedeix, o què fa o què no fa. Això no arriba a cap organització d'aquestes, perquè al final no et van a tu demanant el Consell perquè de manera que donen la concessió d'aigua a l'altre. Sí, sí, i bueno, constatem la primera dificultat prèvia, no? Que és saber, assabentar-se d'entrada que hi ha un possible conflicte. No? Llavors, bueno, un cop assumim que ho hem lograt, no? El que jo crec que l'aconsellable és fer-se un croquis, no? un mapa, com el que més o menys algú li ha passat com aquest quadre, no? Sí. Averiguar quines són les fases, no? Procediment d'autorització. Sí, clar. Aquest és una autorització concret. Identificar quines fases d'aprovació
I per quins òrgans i per quins tràmits passarà aquest projecte, val? Per què? Per dues raons. Una, per saber, no? Identificar, tenir molt clar en quins moments podrem intervenir i de quina manera, val? Dos, per sobretot controlar les possibles irregularitats processals. Perquè sí, per veure en quin moment podríem intervenir nosaltres, identificar quins seran tots els tràmits que passarà, saber quins són els moments d'informació pública que ja els veurem després. Però llavors en aquest sentit en algun moment sí que hem de saber que algú està passant. Sí, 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 ja un cop ja sabeu que hi ha algú que està passant, has d'intentar averiguar exactament què està passant, no? I després intentar fer-vos un croquis de quines seran les fases. Ara les veurem, eh? Ara veurem les possibles fases, perquè depèn de cada projecte, val? Però la idea és aquesta, no? Llavors, i sobretot, no només per saber com vosaltres podeu intervenir, sinó tenir clar quins tràmits s'han de complir, quins no i com, per identificar possibles irregularitats. Perquè a vegades els projectes, amb mera argumentació, evidentment, si neixen per ser aprovats, és molt difícil que realment els teus arguments siguin tinguts en compte, i a vegades, al final, l'únic que podem tirar és les irregularitats processals que viciïn aquests procediments. I tot i així, a vegades és molt difícil. Hi ha molts tipus d'irregularitats processals, hi ha altres que són menors i que no es consideren causa de nul·litat del procediment, però d'altres poden ser fins i tot constitutives de delicte, no? I poden arribar a, d'alguna forma, fer nul. Clar. A vegades nul, però a vegades després la idea, a vegades el projecte ja està fet i ningú s'atreveix a tirar-lo de baix, això també passa, eh? Però bueno. Vull dir que al final aquestes vies més contencioses són les que potser poden fer guanyar la partida. Potser, bueno, podria. Val? Llavors, per identificar el procediment, com us he dit, no és un procediment únic, cada activitat té el seu, i l'únic que us puc dir és identifiqueu les lleis que s'aplicaran. Val? Llavors, i tampoc són úniques, cada activitat té una seu. Llavors, us identifico les possibles lleis que entraran en joc, algunes possiblement, d'altres segur. Val? Primer, la llei del sector o la matèria a la que pertany l'activitat. Per exemple, si estem en una activitat de gas, per exemple, com el castor, no? Entrarem dintre de la llei d'hidrocarburs, val? Que és aquesta llei 34-38. I aquesta llei ja d'entrada preveurà algunes dels permisos que es necessitarà, alguns, no tots. Vale? Després podem també tenir com a llei sectorial la llei del sector elèctric o la llei d'aigües. Vale? Aquí teniu quines són les lleis. Com a buscador jurídic us recomano, bueno, podeu anar al BOE directament, però hi ha un que va molt bé, que és obert, que és el Notícies Polítiques. Vale? És un buscador de legislació que el que fa és refondre totes les modificacions que es van fent i té un bon espai tant. Sona molt divertit. està bé, és pràctic. És pràctic i és obert al públic, vull dir que no necessites. Llavors, després, primer tenim identificada la llei sectorial, no totes tenen una llei sectorial aplicable, depèn del tipus d'activitat. Vale? Després, però les que estem nosaltres ara parlant, les més extractives, sí que sempre s'ha de tenir una llei, perquè com són sectors estratègics, tenen una llei que la regulen. Val? Després tenim el que s'anomenen lleis de prevenció i control de les activitats. Vale? La llei de prevenció i control ambiental de les activitats. Aquestes, tenim una llei espanyola, però normalment les comunitats autònomes que regulen les bases, però al final el que acabarem aplicant són les autonòmiques. Vale? I en el cas de Catalunya és la llei 20-2009. Aquestes s'han estat modificant regularment. Abans teníem una del 98, potser si ara es trobem amb casos que han començat fa molt temps, potser s'estigui aplicant la llei 30-98, però ara la que llegeix és la 20-2009. Què fan aquestes lleis? Aquestes lleis el que fan és, tenen uns llistats enormes d'activitats de molts tipus, vale? les divideixen en diferents annexos i a cada annex li assigna un tipus d'instrument de control determinat, un tipus de permís determinat. Més,
flexible, més rigorós o més estricte o més laxa en funció de la gravetat o dels, de la gravetat o dels impactes de l'activitat. Vale? Hi ha tres tipus bàsics de permisos. Un seria les autoritzacions ambientals integrades, tenen acompanyades de l'avaluació d'impacte ambiental, que ja veurem que es regula una altra llei també, les llicències ambientals i les comunicacions ambientals, que seria el més lax. Vale? Llavors, destacaria sobretot d'identificar en quina activitat estem i veure en quin anexa està ubicada i quin tipus de permís se li assignaria. Val? A més, són permisos que s'hi posarien, a més dels regulats, dels excepcions. O sigui, són processos amb molts permisos. Ara ho veurem exactament, com funciona. Llavors, identificar exactament quins preceptes aquesta llei s'aplicaria. Val? Després, la llei d'avaluació d'impacte ambiental també entraria en joc. Aquesta llei ens diu quines, ja ho hem fet l'avaluació d'impacte ambiental, però ens diuen quines activitats requereixen avaluació d'impacte ambiental i quines no. No totes la requereixen. Val? I també hi ha un estatal, i dit, bueno, l'autonòmica, es diu alguna cosa sobre l'avaluació d'impacte ambiental a la llei que us he dit abans, anterior, de control i prevenció. Però l'autonòmica és la que diu exactament més com s'ha de fer l'avaluació d'impacte ambiental, etc. Sí. No hi ha cap que sigui a nivell europeu? Sí, això és una del diàleg. Mira, primer ja m'havia oblidat. A veure, al final aquestes lleis les posen directives europees, vale? És també important, val? No us les he posat aquí per no fer-ho tan farragós, però és important que identifiqueu les normes europees, sobretot perquè molt és possible que en l'aplicació de la llei de sobte us doneu compte de que una normativa és incompatible amb la directiva europea. Resulta que la directiva europea és més garantista o més en favor, no? del control ambiental, i que la llei espanyola, pues, o catalana, està incomplint aquella llei. Clar, això és important, perquè llavors, vull dir, estaries dintre d'una llei que incompleix les normatives i que podries impugnar. Val? Bé, això es troba en molts casos de moltes denúncies al Tribunal Europeu, no? Llavors, és important, sí, això us ho volia dir, si teniu en compte també les normatives europees, teniu-les. Aquestes normes transposen normes europees. Els fonaments de dret, diguem-ne, a les motivacions de les lleis, trobareu quines són les normatives europees que fonamenten aquelles normes. Val? O sigui, allà mateix les podeu trobar. Val? Llavors, després tenim les lleis urbanístiques, també entraran en joc, perquè segurament, molt probablement, hi haurà algun tipus de llicència urbanística, permís urbanístic que sigui necessari, perquè us regularan els usos del sòl, també, us regularan si aquí l'activitat realment està permesa o no en el lloc on es vol ubicar, etc. O sigui, aquí trobareu també dades importants sobre el procediment que s'haurà de seguir i sobre també la legalitat o no substantiva de l'activitat que es vol implantar. Val? I després tenim la llei de procediment comú de les administracions públiques. Aquesta us regirà, d'alguna forma, us dirà ja no tant quins permisos necessiteu, sinó sobretot el com, els principis, els drets que s'han de garantir al llarg d'aquests, els tràmits, com s'han de fer els tràmits. Aquesta és una llei que regeix els procediments administratius en general. Vale? Que estableix això, quins tràmits han de seguir, quins han de ser sí o sí, i els drets que teniu. Llavors, aquesta és sobretot la 39-2015, vale? Que no sé si antigament es deia, era la 30-92, que també potser la veureu citada en alguns llocs. La 30-92 era la clàssica del dret administratiu, ara l'han derogat per aquesta, la 39-2015. Vale? I després, complementant aquesta llei de procediment administratiu comú, tenim la llei 27-2006, que és la que
transposa el conveni, quan transposa, incorpora de manera espanyola el conveni d'Aarhus, vale? Sobre participació ciutadana, dret a la informació i accés a la justícia. Vale? I aquí trobareu els particularismes o drets que sí o sí, addicionals als que regulen a la llei de procediment administratiu comú, en les qüestions de medi ambient. Vale? Llavors, un cop teniu el mà, o sigui, amb aquestes lleis el que heu de fer és averiguar, no?, d'entrada, l'íter processal, vale? I després veure quins drets teniu al llarg d'aquest íter. El que he intentat d'alguna forma fer és un esquema dels possibles, les possibles fases que pot tenir l'aprovació del projecte. No tots passaran per aquestes fases. Vale? I ara el que intentarem fer és ubicar els documents que us he donat a vosaltres dintre d'aquestes fases, vale? Llavors, els macroprojectes aquests de sectors estratègics tipus Castor, vale? Segurament el primer acte jurídic, no?, en què els trobem identificats i els trobem ja com reconeguts, serà alguna planificació estratègica. Vale? Ja, això no és un acte d'aprovació ni res, però és una planificació que ja ens indica que aquella activitat s'ha d'abans o més d'hora, no?, s'acabarà aprovant. Llavors, algú d'aquí té un pla estratègic on justament estigui prevista l'execució a llarg termini o de... Bueno, aquest és el planificació. Això, no? Aquí tot el procediment legal que s'hagi dit tot, el que acaba construint el castor. Bueno, aquest en realitat és un pla sí, exacte. És un pla estratègic del sector de l'electricitat de gas, vale, de 2012 i 2011, que ja d'alguna forma identificava dintre de la planificació energètica aquest projecte. Ja no és... Com es titula el pla? Planificació de los sectores de electricitat i gas 2012-2011. És un pla estratègic. Que és tot una narrativa legal que comença des d'Europa. O sigui, Europa tira el dret, marca unes pautes i cada estat ha d'adaptar legislativament d'acord amb el seu marc, diguem, legal, constitucional, aquestes directives. I en el vostre començament, per exemple, les directives aquestes europees, el parla del començament? Clar, és que no. No, perquè tot comença d'una llei. Tot comença d'una llei d'aquí. Aquest document, aquest escrit que m'ha passat, no explica la història, això ho fa. És molt més llarg, he passat unes paginetes, és un document de... Però, això ja és una reedició, el 2005 o 2011. Sí. O sigui, al final, és molt pràctic, no sé quina pàgina hi ha, però m'he llegit tot, és un sistema de mètode d'urgència. Cuanto más rápido, más dinero, más eficaz, más... Però en aquest cas aquest document no aprova res, i és un document que planifica... La planificació. Sí, dintre de la planificació, de fet, al sector elèctric hi ha l'obligatòria i la indicativa. Al sector elèctric sabeu que hi ha la planificació indicativa, és quan planeja certes necessitats d'infraestructures, etc., i al final els actors privats acabaran pues, sol·licitant, no?, la realització de determinats projectes, sí, en funció de criteris econòmics, etc. La tarificació d'aquest sector, del sector gasístic en concret, bueno, ho diu la llei d'hidrocarburs, d'aquest tipus d'activitats com el castor, entra dintre de la planificació obligatòria, que es diu, que és l'Estat planifica, o sigui, no, entenc que no només com a Estat, com a política pública, entenc que ha parlat abans amb els actors privats, vull dir, no necessàriament vol dir que l'Estat ho planifica com a Estat que es preocupa per l'interès general, sinó que segurament ho ha parlat amb altres actors, però bueno, l'Estat ja ho incorpora des de la planificació. Val? Llavors, això també bueno, està bé, o sigui, està bé llavors també estar pendent, això també serveix per una mica la idea, el problema que trobàvem abans, que era saber què passa, o sigui, què està passant
o saber quan està passant una cosa, no? Pues la planificació ja trobem pistes, val? Mm. Llavors, després passem a una segona fase, que també és una fase per la qual passen aquests macroprojectes més energètics, val? Que és la fase dels permisos d'investigació i exploració. Val? Són els treballs d'aquests preliminars, no? Que necessita, doncs, l'empresa proposant d'alguna forma per veure realment, bueno, doncs, la viabilitat de l'activitat, etc. No? Són treballs tècnics. Algú té el permís d'investigació? Sí. Ah, sí. I com si, de fet, el que m'estranya, bueno, no, perquè posa, s'autoriza la Sociedad España-Canadá Resources con su sucursal legalmente establecida en España para ser titular de permisos de investigación y concesiones de explotación de hidrocarburos. Que se investiga es determinar la posible rentabilidad de la estructura en la forma que resulte más aconsejable para el aprovechamiento óptimo de la misma a la vista de los resultados obtenidos. Que realment no hi ha cap... Realment la investigació és per veure la rentabilitat únicament, ni tan sols com per veure la possibilitat de que aquesta estructura es pugui construir en un lloc on hi ha sismicitat, etc. No, és una fase més de veure la viabilitat com a negoci. Exacte, la rentabilitat. Sí. Aquestes primeres fases, de fet, en els projectes estratègics van en aquesta línia, més en veure, no, les qüestions més econòmiques del projecte, diguem-ne. No? Llavors d'aquí passem, bueno, o sigui, un cop t'atorguen aquest permís d'investigació, té un procediment intern, també hi ha una fase d'informació pública, que no sé en aquest cas si hi va concórrer ningú o no, perquè evidentment no sé si és fàcil enterar-se de que de sobte s'ha atorgat un... A més, de quan és aquest permís? És del 96. Del 96, o sigui, fa molt temps. Bueno, i regula els articles 14, 15, 16 i 17 de la llei aquesta 34 del 98. Val? En aquest cas, la llei que apel·len és una altra, perquè del 96 encara no havia entrat en vigor la llei del 98. Llavors es va aprovar conforme a la llei anterior, que era del 70 i pico, no? 74, la llei 21-74 sobre investigació i explotació d'hidrocarburos. Però com si és anterior que la planificació preconstitucional en aquest cas, no? Sí, en aquest cas veiem que sí. Per tant, no hi hauria abans un altre preplà o alguna cosa? Sí, era el tema que de la sèrie estava parlant ja des de... Vull dir, suposo que s'incorpora a la planificació, perquè és veritat que... Estudiar. Sí, de fet, ara perquè o sigui, ho he posat així, però és evident que no, l'ordre no necessàriament és així. Val? Després, un cop es té el permís d'investigació, hi ha el que s'anomena, i també, sobretot en aquests projectes de sectors estratègics, la concessió. Val? La concessió, i tampoc és un permís o un títol que tingui com a objectiu entrar en els detalls tècnics, els impactes ambientals, la viabilitat del projecte, sinó valorar, d'alguna forma, designar quina serà l'empresa que el durà a terme, no? I designar si l'empresa compleix, no, determinats requisits per capacitat tècnica, econòmica, per dur a terme. Aquesta és la idea, no, de la concessió. Aquí, algú té el... Crec que el tinc jo. Sí, no? Jo tinc la sol·licitud de concessió. Val. Que és abans, que és l'anunci que es fa públic d'aquesta sol·licitud de concessió de l'explotació de l'almacenament de subterrani. I després hi ha una altra cosa que... Però com es diu? Espera, com es diu? Què posa el títol? Anuncio de la dependencia de l'Àrea d'Industria i Energia de Subregació tal tal, por el que se somete a informació pública la sol·licitud de concessió d'això, de l'almacenament de subterrani i tal, frente a les costes de Castellón i el reconocimiento de la utilidad pública de dicho almacenament. Va, això ja entrarem...
Després, val? A veure, perquè aquest cas és un tràmit d'informació pública. Llavors, el que m'interessa d'aquest és un tema del tràmit d'aquesta informació pública. Aquest és un dels tràmits dintre d'aquest procés d'atorgament de la concessió. Fem break, oi? Bueno, jo el que és, això és el que sí. Me va dir, que bueno, també depèn de vosaltres, però a quina hora finalment es farà? Ara són les 12:20. Sembla que vinc ara. Quan vosaltres veieu que hi ha un moment, jo estic molt enxufat, però personalment, però vull dir que potser acaba en un punt que puguem iniciar. Però fins a quina hora tenim en total? En total? Dit d'acabar a les... hem començat 10:30, 1:30. Vale. Acabem aquest apartat d'aquí, no? I ja... Sí. Va, aquest és un tràmit, o sigui, ja veurem després que cada permís d'aquests té uns tràmits determinats i aquest seria un dels tràmits, és la informació pública, però a més veurem que té truco, que té mira trampa aquest tràmit, no? La concessió qui tenia, tu? La concessió és el 16 de maig del 2008, mitjançant un reial decret i... El sector de gas para la luz de SSL, la concesión de explotación para el almacenamiento subterráneo de gas natural denominado Castor. Vale. Y explica una mica doncs, com s'han de fer les obres. Ah, exacte. Aquí explica les condicions, digamos, com el contracte entre l'empresa i l'Estat, no? I explica una mica les condicions del contracte i les condicions de la relació, o sigui, les obligacions que han de complir l'empresa i sobretot el tema de l'extinció del contracte. A la concessió, en aquest moment, és on hi ha la famosa clàusula 14, que és la que ha sigut tan conflictiva del Castor. Val? Que és la... Bueno, si la vols llegir o... Sí. Artículo 14. Només al final, no? Sí. En caso de caducidad o extinción de la concesión, las instalaciones revertirán al Estado. En tal caso, y para asegurar la recuperación de la inversión realizada por los titulares, en coherencia con lo establecido en el artículo 92, de la ley 34.998 del 7 de octubre del sector de hidrocarburos, se compensará a la empresa concesionaria por el valor neto contable de las instalaciones afectas al almacenamiento subterráneo, siempre que éstas continúen operativas. Lo anterior no será de aplicación en caso de dolo o negligencia imputable a la empresa concesionaria, en cuyo caso la compensación se limitará al valor residual de las instalaciones sin perjuicio de otras responsabilidades de la empresa concesionaria. Vale, ara ja entrem al tràmit d'aquesta informació pública. Aquesta concessió va tenir el seu procés, es sol·licita, es fan tràmits interns i al final se sotmet a informació pública, vale? Que és el període que es té per presentar la base. Pots dir-nos quan es va obrir aquest tràmit d'informació pública? I posa l'anunci del 2007. I quina data? El dijous del 2 d'agost del 2007. 2 d'agost del 2007. Bueno, gran data, no? O sigui, perquè la gent se n'enteri i perquè la gent formuli al·legacions, no? En el cas que n'hi hagués. Bueno, i això és una constant, o sigui, normes aprovades del... O sigui, sí. Passa moltes coses. Exacte. Però tu què tens per la concessió? La té i tu tens... Jo tinc la informació pública de quan se sol·licita la concessió. Exacte, dintre del procés. I un altre tema és qui, o sigui, on, a quines delegacions s'ha de fer aquesta informació pública? Aquí posa, bueno, anuncis, però què és això? No ho sé. Subdelegació. No ho diu d'on té. És la subdelegació del govern. Subdelegació del govern. De Castelló. Val? Llavors l'expedient de la concessió estava allà, llavors tot el que refereix a accedir a l'expedient s'ha d'expressar a Castelló, els horaris d'obertura de l'administració, que és de 9 a 2, no? De dilluns a divendres. Vull dir que quin any? 2007. Val. Després, entrem en l'apartat més farragós, que és el de les autoritzacions i permisos. ¿Vale? O sigui, això, aquesta fase la compleix en tots els projectes més estratègics. Després, els projectes altres tipus d'activitat
només es limiten a tenir autoritzacions, però són vàries, val? O sigui, no és només una única autorització, sinó que són vàries. Val? Llavors, acostumen, val? A tenir una autorització substantiva, val? O bé, bueno, no totes tampoc, però algunes sí, previstes a la llei sectorial aplicable. Vale? Al principi m'ha parlat que el primer que hauríem d'identificar és la llei sectorial, no? La llei de la matèria, i allà es preveu una autorització substantiva de l'activitat, que és l'autorització mare, com si diguéssim. Aquí hi ha algú que té la resolució de l'autorització del castor? Jo. Sí, no? Sí, la resolució. Ahà. Què és? De què fecha és? Del 15 de juliol de 2010. I és una autorització de treballs i instal·lacions, no? De tots els treballs i instal·lacions. Sí. Sí, això és així. Vale. Y el tema es que esta autorización se pronuncia sobre los diferentes... El tema es que hay proyectos que son complicados, como el Castor, que tienen varios proyectos, o sea, que están formados por varias instalaciones y varios proyectos, ¿vale? Y entonces, la autorización está sustantiva, se pronuncia sobre los diferentes proyectos, ¿vale? Pero a la vez, cada proyecto puede ser que necesite, como en función de dónde esté ubicado, ¿vale? Porque hay una parte que está en mar, otra parte que está en tierra, otra parte que está... que conectan las dos, ¿no? Entonces, en función de diferentes factores, además necesitarán cada planta otro tipo de autorizaciones, ¿vale? Incluso proyectos que estén formados solo por una instalación, también, aparte de la autorización sustantiva, necesitarán otro tipo de autorizaciones, ¿vale? Bueno, ya veremos que esto... Bueno, intentaremos la declaración y que ya a la declaración veis cómo más problemas. El tema aquest de l'indicament de la declaració, després ho acabarem de veure. Algú, no sé què tenia la resolució que feia la declaració, em sembla que la tenies tu al fons, no? Sí. Doncs ja està, bueno, està bé que quin òrgan la va fer la declaració? Òrgan, quin... La delegació de la media... Sí, és el Ministeri de Media i Media Rural, això. I Marí, algo de canvi climàtic, posa, no? Seria de canvi climàtic o no? Sí, jo tinc secretària d'Història de Canvi Climàtic. No, en el meu cas no. A tu, cas, no? No. Ah, sí, perdó. Secretària d'Història, mira, però sí, però és que tinc res. La que va emetre l'autorització d'impacte ambiental. Després ens passem a altres autoritzacions, com la que hem dit abans. Després hi hauria, no totes tindrien declaració d'impacte ambiental, ja ho hem dit, només alguns projectes, i el que sí totes tindran algun tipus de permís ambiental. I ja ho hem dit abans, aquestes les trobareu regulades a les lleis de prevenció i control ambiental i trobareu des de tres tipus bàsics a la llei catalana només. La llicència ambiental, l'autorització que és més estricta, la llicència i després la comunicació que és més aviat... Bueno, gairebé no és ni un permís, és una comunicació a posteriori, val? Llavors, bueno, aquesta el que faria, com he dit abans, és analitzar si el projecte compleix amb les lleis, diferents lleis sectorials del medi ambient, i en tot cas, pues, suggerir canvis, no, del projecte perquè les compleixi. A veure, heu d'entendre que tota la tramitació d'aquests permisos és amb l'objectiu que s'acabin aprovant. I això implica que són dialèctics, en el sentit que l'administració va suggerint canvis, o sigui, hi ha un diàleg una mica entre el promotor i el d'això perquè vagi fent canvis, etc. Perquè al final es pugui acabar aprovant. Val? Després, altres autoritzacions que poden entrar en joc, les... bueno, algú té la resolució de l'autorització ambiental integrada del castor? Em sembla que algú la tenia. No se n'ha donat. És... La posta de la tapia de la resolució ambiental integrada. Sí, autorització ambiental integrada. De acuerdo con la ley 1622 de prevención y control integrados de la contaminación. Dirección General de Cambio Climático en Consellería del Medio Ambiente. No? Jo és que tinc... Sí, no és com un títol... Tinc diverses coses subratllades i... Posa, diu, procedimiento de autorización ambiental se está realizando correctamente en el futuro. Ah, no, això és una altra cosa. No, tot és el sense.
Vale, no, no, però aquest és un altre cas. Vale, no, no. Vale, és igual, no sé, ningú la, no, potser ningú la té, algú la té, però és igual. El tema és, aquesta és la resolució d'una forma que també avala ambientalment el projecte. Vale? Després ja entra en joc llicència urbanística. En el cas del Castor va ser per una de les plantes, la terrestre, val? Però, per exemple, en el cas de la Jancera que tens tu, que és un projecte que es dona a un municipi determinat, és fonamental l'autorització urbanística, bàsicament. El municipi autoritza si és compatible amb els usos del sol estipulat al pla urbanístic, vale? El pla d'ordenació urbanístic municipal. Vale? Què més? Perdona, jo tinc, jo en el cas de l'Argentera tinc justament això, els articles que defineixen... Ah, tens els articles que defineixen justament els usos del sol. Llavors el que s'hauria de determinar la llicència és si era compatible amb... si el projecte era compatible amb aquella normativa urbanística, val? Bueno, sí, sí que ho era. Val? En el cas del Castor, justament la llicència urbanística, el tema de la planta, va haver un conflicte perquè és la planta... no sé si algú la té, la resolució de la llicència, o almenys una sentència que parla de la llicència urbanística. El tema és que justament la planta terrestre està feta amb sòl no urbanitzable, o sigui, és una llicència il·legal. Vale? Això és important, perquè, i de fet això es va portar als jutjats de Castelló, val? Que va declarar nules la llicència d'obres perquè són llicència, és una llicència que està fonamentada que és il·legal, bàsicament. Val? Com es pot arribar en aquesta situació? O sigui, que s'ha donat la llicència perquè no ho van comprovar, perquè van intentar fer-ho de forma que ningú ho comprovés i passés desapercebut aquesta irregularitat? Mira, sí. Aquí hi ha una triquiñuela. Sol·licita entrar a l'Ajuntament el 23 de desembre i se li otorga el 28 de desembre. Aquí està la resposta de com pot passar això. Però són tontos, perquè llavors arriba als tribunals. Això és il·legal, això en teoria s'hauria d'enderrocar. El tema és, i entrem en això, en els poders ocults que mouen tot això. És un jutge tindrà els nassos d'enderrocar allò? És com el tema, per exemple, que s'ha discutit molt de l'edifici aquest del Vela, per exemple, que segons com es miri és il·legal. Algú s'atrevirà, un jutge s'atrevirà a resoldre que es tiri això a baix? Clar, és molt difícil que un jutge s'atreveixi això. Això està més legal per parlar d'aquestes qüestions, també són molt elevades i demanen alguns jutges, demanen fins i tot de depòsits de 50.000 euros, a veure qui té aquests dipòsits, ningú pràcticament, per inserció, té 50.000 euros per dipositar a un jutge perquè tinguin davant determinades acusacions, no només de denúncia de projectes, sinó de corrupció, de mateixa corrupció ja declarada. Aquí el problema és que s'ha arribat a la resolució que sí, que ho és. Em sembla que s'ha recorregut al Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana i no sé si encara no hi ha hagut, em sembla que encara no hi ha hagut sentència, però bueno, en qualsevol cas és que és il·legal. Una pregunta és l'Ajuntament de Vinaròs, no? Sí, la primera instància, jutjat de Castelló. Però aquest deu ser, no, la primera instància devia ser a Vinaròs, entenc. I després devia anar a la segona instància, que devia ser... Estic dubtant, perquè no sé... No, la primera instància és Tribunal d'Intencions Administratives. Sí. I llavors està la capital. Sí. No, però pot haver-hi primera instància, no? Administrativa, no. Ah, l'estic dubtant, però pot ser, sí. Bueno... Als pobles no hi ha les administratives. Val. Doncs sí, pot ser. Val, sí, doncs devia ser, el Castelló devia ser la primera instància. Sí. Una pregunta. Així que dius que la Tribunyola que presenta el 25 i sentència, dona la sentència el 28, no ho entenc. Vull dir, perquè és una Tribunyola. De diciembre. Bueno, no, bàsicament la Tribunyola és que... Perquè és Navidad. Navidad i són quatre dies. Ah, bueno, clar. I bueno, i de fet, un poc dies, i després s'aprova, no?
Vull dir, els companys de la plataforma de les estades de la Centre sempre ho diuen. Clar, sí, sí. No només els projectes ambientals, per això també la disponibilitat o publicació de places públiques adjudicades ja ha dit, o sigui, llocs de treball, o sigui, i bueno, disfrutadament. També eventualment es poden requerir concessions del domini públic marítim terrestre, perquè en el cas de la plataforma Castor ara més necessita demanar permís per estar allà, és igual, això ja són altres permisos. La idea és que hi ha molts permisos en joc, llavors ara la idea és entendre com... Ah, merda, no sé què és. Que com podem intervenir en aquest procés, bueno, el tema és tenim una sèrie de drets de participació ciutadana durant tots els processos d'aprovació, vale? Aquí teniu només reflectits, vaig ràpid, vale? Perquè si no, no acabarem. Diguem-ne els principis generals, no? I drets generals processals de l'administració, vale? Que alguns estan reconeguts a la llei aquesta 2039-2015, vale? I els altres els desprenen de la 17-2006, que és la de participació ciutadana en temes ambientals. Vale? Llavors, entre els principis generals del dret processal administratiu tenim l'objectivitat, la publicitat, la igualtat, la concurrència, la transparència, l'accés a la informació i la participació pública. Val? Després, a la llei aquesta, 27-2006, s'especifiquen els drets d'informació, exactament es concreten de forma molt detallada. Val? I és qüestió de que els llegis detingudament i veieu si s'han complert o no s'han complert. Vale? Hi ha uns drets, unes obligacions generals de l'administració a difondre informació, val? A tenir informació ambiental sempre actualitzada, de tal manera que tu puguis anar-hi i puguis tenir, no? Saber dades concretes sobre temes ambientals determinats. No? Després també una obligació de comunicar, no? Això, i això es desprèn del conveni d'Aarhus, vale? Sobretot, l'article 6 del conveni d'Aarhus, el que diu és: desde buen principio, el público interesado, de manera eficaz, en el momento oportuno, por medio de comunicación pública individualmente, debe ser informado, ¿vale? Al inicio del proceso, del proceso de una toma de decisión con impacto sobre el medio ambiente, ¿vale? Eso es el que deían. Hi ha un deure de las administraciones de notificar. Y es al público interesado. El problema es que el público no se configura como parte interesada hasta el momento en que sabe que existe ese proceso. O sea, entitats que neixen justament per combatre aquest projecte. I abans no són... Parles del conveni d'Aarhus. Conveni d'Aarhus. El conveni d'Aarhus és el conveni Aarhus. A-A-R-H-U-S. A-A-R-H-U-S. Sí, perdona, no et pots posar. És com... De fet, se pronuncia Aarhus, no? Aarhus. Sí. És Dinamarca, sí. És un poble. Aquest és el conveni d'Aarhus. I, de fet, el conveni d'Aarhus té un sistema de control del compliment dels estats d'aquest conveni i té un sistema de denúncies també. Mira, això t'interessaria, per exemple. I de fet a Espanya recentment, ja no recordo el cas, però s'ha portat un cas espanyol. I és important que bueno, visitar la pàgina web del conveni d'Aarhus per intentar veure quina ha sigut la línia interpretativa dels diferents drets continguts al conveni, vale? I veure si l'Estat compleix amb aquella línia, perquè molts drets tenen molts marges de discrecionalitat que al final depenen d'això, de la interpretació que es faci a dels tribunals. Vale? Llavors, això és important. Després, hi ha unes obligacions de difusió i de que l'administració ha de donar la informació, o sigui, ha de tenir la iniciativa en informar, i després hi ha uns drets també reconeguts respecte a quan tu vols sol·licitar informació, val? O sigui, com el que es reconeix és l'article aquest, és l'article... Espera, 11, em sembla. Aquí parla l'article 11. Sí, no? L'obligació de l'administrador entre la sol·licitud i l'informació. Exacte, sí. L'article 11, val, perfecte. Sí, o sigui, com t'han de contestar, si t'han de contestar normalment. Hi ha unes excepcions regulades, que també són bastant àmplies, les excepcions en els casos de sol·licitud, com temes com la confidencialitat, quan la sol·licitud sigui manifestament no raonable,
temes de protecció de dades, etc. I a vegades poden, la tendència de les administracions és fer interpretacions extensives d'aquestes excepcions. Sí, sí. Val? És important, per exemple, aquest aparell de control d'Arus dona informació sobre com s'haurien d'interpretar aquestes excepcions. Val? És igual, això és, jo crec que no cal que repassem molt detalladament perquè els teniu bastant especificats a la llei, val? I és qüestió de mirar-los. Sí, potser és important saber també que això de la informació, després hi ha els drets de participació, val? Que estan regulats a l'article 3.2, sobretot. Val? El tema és, 1. Qui pot participar segons aquest article? I és, todos podran ejercer siguientes derechos en sus relaciones con las autoridades públicas. ¿Vale? Todos significa que no cal ser subjecte interessat. No cal tenir un interès concret, ¿vale? ni o sigui, individual ni col·lectiu en relació al conflicte. ¿Vale? Article 3.2 de quina llei? De la llei 27-2006. ¿Vale? Sí, però... Com es determina si ets un subjecte interessat? Bueno, o sigui, el subjecte interessat acostuma a ser perquè tens algun bé jurídic teu en joc, val? Perquè siguis un ciutadà del municipi que et pugui afectar a tu concretament en, sí, sí. Jo què sé, la compra de la propietat dels terrenys o l'expropiació, per exemple, per construir les instal·lacions. O sigui, quan entren en joc drets de diferents drets concrets de diferents persones, val? També s'ha interpretat, val, que les entitats defensores de drets col·lectius com les entitats ambientalistes són subjectes interessats o poden configurar-se com a subjectes interessats dintre d'aquests processos, val? Però alhora es considera que com el medi ambient és un interès difús, val? I que pot afectar a tothom, tothom té dret a presentar al·legacions. Ara, el fet de presentar al·legacions no t'incorpora dintre del procés com a subjecte interessat. Com a subjecte interessat t'hauries de sol·licitar que constituir-te. Constituir-te com a subjecte interessat té l'avantatge, jo crec, que et tindran en compte a l'hora de fer comunicacions, etc. Això és procés recomanable. Si ets una entitat ambientalista, clar, has de complir, després has de sotmetre els requisits jurídics de ser associació, o sigui, has de complir els formalismes que s'exigeixen, no? Però si ets una ONG, doncs, o una associació, està bé constituir-se com a part interessada entre els processos. Tot i que, per, ja et dic, per participar no necessites necessàriament ser-ho. Llavors es diu que el 3.2 també diu que aquesta participació, val, ha de ser real i efectiva, ¿vale? I con suficiente antelación, o sigui, en un moment en què les decisions no estiguin o sigui, que estiguin obertes totes les possibilitats. Val? Això ho diu el 3.2.3, la idea aquesta de que les alegacions precedentes deben estar realitzades en un moment en què totes les possibilitats o totes les opcions estiguin obertes. O sigui, que no estiguin les decisions precuinades. Evidentment, és una regla molt bonica, però evidentment és molt difícil controlar, no?, que realment no sigui així. O sigui, estaria, vull dir, d'entrada l'administració no tens eines per assegurar que això sigui així. Ara, estaria bé forçar jurisprudencialment en un futur, no?, intentar comprovar que una decisió determinada ha estat precuinada. Vull dir, el que ens trobem és que són unes normes de garantia d'uns drets processals participatius que deixen un marge de discrecionalitat que sabem d'entrada que l'administració els pot incomplir perfectament, ¿vale?, i que al final tot dependrà eventualment de la interpretació que faci un tribunal i d'aquest marge de discrecionalitat i una mica de la nostra creativitat jurídica com a demandant i del valor i la creativitat jurídica i les ganes de ser garantista dels tribunals. Llavors, bueno, doncs estem en aquest terreny complicat. La creativitat, vaja. Què? És, en definitiva, és l'arbitrarietat. Bueno, jo diria més discrecionalitat. La discrecionalitat pot ser bona, també.
perquè si els jutges estiguessin formats amb un paradigma jurídic de creativitat jurídica en favor de drets i garanties, seria bona, perquè a vegades les lleis són injustes i això permet, no? Interpretar, o són injustes o tenen marges de discrecionalitat que a vegades s'apliquen arbitràriament, però aquest marge de discrecionalitat també es pot aplicar en pro de drets socials, etc. Llavors, clar, llavors, bueno, a vegades la flexibilitat pot ser bona i pot ser dolenta. En un context de poders, no, submergits, que estan presents i que d'alguna forma són crònics, no? Pues has de cantar més cap a l'arbitrarietat, no? Però també podria donar lloc a decisions més garantistes. El que passa és que, bueno, jo crec que sí que a priori hauria d'haver més mecanismes dintre del procés que asseguressin més, o sigui, d'entrada, no? Sense haver d'arribar als tribunals, asseguressin més aquesta idea de alegaciones o relaciones cuando todas las opciones sobre la mesa estén abiertas, ¿no? En fin. ¿Quan es donen aquests tràmits de participació? Ara ja, o sigui, això és el que diu la llei, no ha de ser en un moment, i efectiva, o sigui, ha de ser en un moment en el que, bueno, totes les opcions estan abiertes. En concret, en el procés en concret, cada permís dels que hem vist abans té el seu tràmit d'informació pública, val? Que sobre... O sigui, la idea és, al final, tot és més informal del que es pensa, no? Llavors, l'empresa fa una sol·licitud, l'administració pues, requereix tots els informes que siguin necessaris per pues, avaluar aquella sol·licitud, etc. Es crea com un arxiu, un expedient del CAP, i al final se submet, abans de prendre la decisió, se submet a informació pública. Vosaltres, com a entitats, podeu anar consultant tot, o sigui, podeu anar consultant regularment tots els arxius que van entrant, etc., per anar-vos fent una mica un fil, no? de com està evolucionant el cas, etc., i anar ja treballant les vostres argumentacions. No cal esperar fins al moment d'informació pública, tu ja pots anar fent-ho. No? El moment d'informació pública és el termini que tu tens per presentar al·legacions. Però tu tens ja més dret, no?, a demanar tota aquesta informació. Sí, tota aquesta informació la pots demanar en qualsevol moment. Vale? O sigui, en qualsevol moment del procés tu tens dret a demanar i anar consultant els arxius constantment. Vale? El període d'informació, i de fet és bo que es faci per tenir més temps per anar, vull dir, dissenyant l'estratègia. El moment d'informació pública és el que tens per acabar de tancar les al·legacions i presentar-les, vale? Presentar-les per escrit. El que passa és, o sigui, en principi ja cada autorització de les que hem vist tindrà el seu període d'informació pública. Mm-hmm. Què passa? La tendència és a unificar, a concentrar els tràmits i a fer el tràmit d'informació pública de diverses, o sigui, no, potser de totes no, però de diverses de les autoritzacions. Per exemple, d'autorització ambiental integrada, de declaració d'impacte ambiental i d'autorització substantiva, doncs a vegades es fan conjuntament. Val? Això implica, o sigui, això és que alleugera una mica els tràmits, però això implica que de sobte has de fer unes al·legacions sobre un munt de decisions i de informació, no? Que pot ser una mica també abrumant. Després, bueno, quin tipus de... això, bueno, on es fan? A l'òrgan que té... de fet, hi ha un anunci d'informació pública, on, com el que tenia ella, on es diu a l'òrgan on s'haurà de presentar, que és l'òrgan que en el fons ha de prendre la decisió, i després, quin tipus d'al·legacions es fa? El tema és les al·legacions que es plantegen en aquest tràmit, acostumen a ser al·legacions que tenen com a referent la legalitat vigent. Vull dir, tu no pots presentar qualsevol argument polític, social que vulguis, sinó que el que has d'intentar és els teus arguments polítics, socials, donar-los un caire jurídic, no? O sigui, intentar articular o identificar il·legalitats del projecte conforme a normatives tècniques, sectorials, de medi ambient, etc. O fins i tot pot ser una mica més creatiu i intentar, com arguments més polítics, no?
exposar-nos a través de lògiques més constitucionalistes i de drets. Vale? De fet, allà hi havia algú que tenia com una proposta d'elevacions que van fer quan jo estava a la clínica jurídica del CEDAT, en el cas de l'Argentera, i es veu això, no? Que utilitzem dos tipus d'argumentacions. Un, incompliment del projecte de lleis sectorials com forestals, lleis catalans de paisatge, etc. Però sempre això, intenta que les argumentacions tractin com de buscar irregularitats conforme als marcs normatius vigents. Vull dir, el marge tampoc és molt gran, saps? O sigui, el marge és el marc normatiu que tens, no? I després vam intentar fer també un argument més constitucionalista de ponderació de medi ambient amb el bé jurídic medi ambient amb la llibertat d'empresa o el que sigui, no? I aquí doncs, tens més marge doncs, per introduir alguns arguments més polítics. Al final, vull dir, no és, realment aquests més polítics no prosperaran, no tindran cap tipus de pes realment a la fase administrativa, que és molt més tècnica, però bueno, està bé provar, no? I construir-los per després eventualment potser en un tribunal si potser tindran una mica més de pes. Val? En un tribunal? Sí, perquè els tribunals, tot i que vull dir, els tribunals fan un judici de legalitat potser una mica més ampli, incorporant, o sigui, no tots, alguns són molt de legalitat estricta, però d'altres podran incorporar dintre de la interpretació de la llei els principis constitucionals, etc. En canvi, jo tinc poca fe que els tècnics administratius facin aquest judici més ampli, no? O sigui, ells valoren conforme aquest projecte, o sigui, el que valoren és si el projecte es conforma a les lleis determinades de medi ambient i ja. Però bueno, per fer-ho no és per res tampoc. Val? Després, un cop tenim les resolucions, hi ha la segona forma d'intervenció, que és ja més la contenció, diguem-ne. No? Llavors, de la contenció tenim una via administrativa, que són els recursos administratius, val? Contra les resolucions aquestes, i que n'hi ha dos, no? El recurso d'alzada i el recurso potestativo de reposición. El recurso d'alzada és contra resolucions que no acaben la via administrativa i les resolucions que no acaben la via administrativa les teniu identificades a l'article 114. Estem ara a la llei, espera, estem ara a la llei 45, no, com es diu? 39-2015, això. La llei del procediment administratiu comú, val? Aquí teniu regulats els recursos que tindreu. De fet, a cada resolució, al final de la resolució, us diu esta resolució puede ser recorrida en alzada ante el órgano superior o en alzada ante... Llavors, ja ho veieu a la mateixa resolució quins recursos podeu interposar. Val? El tema és, els recursos són per justificar que l'acte normatiu de la resolució concord en una causa de nulitat o anul·labilitat, ¿vale? Que són les que teniu regulades a l'article 47 i 48 d'aquesta llei, mateixa llei que us he dit, de la 39-2015. ¿Vale? És a dir, heu de justificar que aquesta resolució està incomplint. Llavors, entre aquestes causes de nulitat, m'interessa sobretot, ja ho he dit abans, la de los actos constitutivos de infracción penal o que se dicten com a conseqüència d'esta. És a dir, un acte constitutiu d'il·lícit penal seria d'un acte penal, o sigui, d'una infracció penal que hagi sigut part del procediment, seria la resolució seria també nul·la. I això hauria de tornar a començar el procés des de l'inici. Vull dir, el procés esdevé invàlid, diguem-ne, i s'hauria de tornar a començar. El tema és, clar, per acreditar que tu, que aquella resolució és el resultat d'un il·lícit penal, d'entrada has de provar que és un il·lícit, o sigui, has d'anar per la via penal, denunciar a la fiscalia o per via querella l'il·lícit que tu creus, la via penal ha d'acabar condemnant aquella persona i finalment l'acte esdevindria nul, però tot ha de ser després d'una decisió judicial que condemni
a les persones. Val? I en el cas que s'acabés de tant la medicació, però llavors és molt temps també per realment acabar, per aconseguir la nul·litat d'aquell acte. Una pregunta, la via penal ha interrompit la via administrativa? La via penal ha interrompit, però estic en el cas de que, o sigui, estem en el cas en què ja s'ha fet la resolució, val? Val. I, clar, tu ja estàs en la resolució, o sigui, hauries de per la via penal decidir, o sigui, què vols dir, si s'interrompria les obres del o sigui, s'ha aprovat el projecte i es comença a executar el projecte, si la via penal interrompria l'execució del projecte, seria la pregunta, no? Sí, sí. I ara em fas dubtar, però és una bona pregunta. Sí, sí, aquesta... Sí. Jo tenia la mateixa pregunta, és a dir, sí, perquè al final tot és molt de qüestió de temps, no? De temps, dir, si fem això un litigi estratègic, o no sé si és això exactament, però dir que començar la contenció la via penal, al final fa que endarrereixis l'inici del projecte. No? Clar, si interrompria, és veritat, això fa dubtar. I pues, això us ho respon. Sí, sí. Sí, sí, això la Itana no ho sap segur. Sí, sí. Després... I després tenim, un cop els recursos s'han esgotat els recursos administratius o els que són, o sigui, quan són resolucions administratives, quan són ja real decret ministerials, ¿vale? Es va a la via contenciosa administrativa, o sigui, això ja són recursos judicials. ¿Vale? I en tenim, algú de vosaltres en té diversos, però ja és igual, ja intentem anar més al gran, perquè si no... De fet, contra la resolució de la concessió hi ha un parell de recursos, contenciosos administratius i em sembla, bueno, contra la llicència també, la llicència d'obres de la planta terrestre. Bueno, n'hi ha diversos recursos administratius en el cas Castor. Després, ara anem a una part que també és molt desesperant, bàsicament, que és... Vale, ara hem vist la teoria com hauria de ser, no? Els trets que s'haurien de garantir, tal. I ara anem a identificar algunes triquiñuelas, algunes pràctiques d'astúcia institucional per intentar esquivar u, aquests tràmits participatius, i dos, intentar esquivar mecanismes d'avaluació més estrictes, no? O sigui, tràmits de control, diguem-ne. Llavors, u, ja l'hem vist, tràmit d'informació pública a l'agost o al Nadal. Val? I això no és una il·legalitat, en realitat, és simplement una praxis de mala fe, diguem-ne. Val? Contra això, bueno, no sé si tindríem molt a fer, però bueno, no estaria malament començar a posar-ho de manifest a òrgans de control jurisdiccional. No? Després, informació pública de totes les autoritzacions de l'AVE, a la vegada això pues, o sigui, fa que sigui com realment una muntanya de paperassa que hem de sotmetre, no? a anàlisi i després de la qual hem d'extreure unes recomanacions jurídiques per confrontar el projecte. Després, tot això va passar al Castor. Els documents tècnics en anglès, val? Sí. Clar, això... Això de la gent no és... Sí, sí, sí. Ah, anglès, per això. Clar, això te'ls haurien de... Si hauries de tenir idea que te'ls... D'això, que te'ls traduïssin, però alhora això implica molt temps que pesa a l'hora de saber què està passant, no? Després, el que ja hem parlat abans, el fraccionament dels projectes, no? Per dir, bueno, aquesta part, com no entra dintre de l'avaluació d'impacte ambiental, faig veure que és un projecte d'instal·lació independent, no la sotmeto a l'avaluació d'impacte ambiental i sotmeto només la resta, no? Sí, però si són dos projectes diferents, per què un té l'avaluació d'impacte ambiental i l'altre no? Bueno, perquè és diferent, no? Clar, potser la planta terrestre del Castor potser no necessita avaluació d'impacte ambiental perquè no estaria dintre de les instal·lacions, tipus d'instal·lacions,
que ho necessiten. Però l'exclusió és dir que no formen part, o d'alguna manera sí que, sí que formen part d'una mateixa estructura. Clar, sí, exacte. Llavors és com el que intenta, o sigui, el que intenten és, si hi ha una part del projecte, clar, com té diferents plantes, si hi ha una part del projecte que dius, ah, no està al llistat dels annexos, no? Doncs aquesta la posem per separat i així no fem molt que no necessiten, vale? Després hi ha una estratègia molt macro, aquesta ja no és, les que hem vist ara són com petites, actuacions, no? Com diguem-ne fraudulentes o de mala fe, no? Que es donen dintre del procés. Després hi ha una que està passant, que és una tendència, no? Política institucional que s'està donant en els últims temps de la crisi, que és les anomenades lleis singulars. ¿Vale? Què són les lleis singulars? Són, ha passat en moltes comunitats autònomes. ¿Vale? És l'intent, ¿vale?, de sortejar l'aprovació dels projectes per via administrativa, ¿vale?, i s'aprova a través de lleis del Parlament. ¿Vale? O sigui, els parlaments el que fan és, i a més moltes vegades a través de clàusules, no? Com una mica, o de procediments legislatius com més ràpids, o de clàusules dintre de normes, no? D'aquestes de normes que no tenen res a veure amb l'automàtica. Hi ha algunes normes de lleis que són com un popurrí de diverses clàusules que s'han d'aprovar i que de diverses normes que s'han d'aprovar i que es fiquen encara que no responguin a una mateixa temàtica, no? I això està passant, no? De que a través de lleis s'estan o aprovant determinades coses que, per convalidar o per aprovar projectes singulars, vale? És el que se'n diu, com es diu, té un nom, que és tot tècnic. Bueno, això, lleis singulars, bàsicament, ¿vale? És entendre que un projecte no complirà les lleis, ¿vale? No és acord amb les lleis, no? I el que fas és fer que la llei acabi respectant el projecte, diguem-ne. Sí, és un exemple d'això, és una modificació de la llei. Sí, són modificacions de la llei que el que fan, val? Sí, sí. Algunes són modificacions de la llei molt genèriques, vale? Que faran, no? Que aquest projecte... o sigui, que estan pensades per un projecte en concret, però no es diu a la llei, val? D'altres sí que s'inclou un projecte determinat a la llei i ja està, sense cap tipus de problema. I moltes vegades són de projectes que hi són, que són il·legals, però que es volen d'alguna forma fer legals. Val? I la forma de fer-los legals, doncs és bàsicament... I això passa en parlaments on hi ha majories absolutes bastant fàcils i que realment hi ha poc control parlamentari d'aquesta pràctica. Llavors, doncs, si tens un parlament on el tens bastant fàcil, no?, el joc polític, per què sotmetre'ns a tots els tràmits participatius, tot i que ja veiem que en el fons és molt fàcil sortejar-los, és molt fàcil esquivar-los, és molt fàcil també fer la teva, encara que existeixin, però són tràmits, o sigui, el que es considera és que són tràmits innecessaris, no? Diguem-ne, per què passar per aquest procés per raó si els podeu aprovar per via legislativa? Tenim algun exemple d'això? I sí, us podria... De fet, crec que us passaré com un article, perquè ara hauríem d'entrar com a comentar-los un a un, i jo crec que el millor us passaré com un article que tinc identificats tots els casos que s'han donat en els últims temps. Jo tinc un exemple, si vols. Sí. S'està tramitant una llei, la llei de territori, que supleix la llei d'urbanisme, que supera la càrrega burocràtica que actualment es concedeix als municipis per aprovar determinades implantacions en el seu territori. Aquesta llei de territori, que se vol aprovar i que no s'aprova per qüestions polítiques, crea una figura nova, i és que per implantacions d'intens estratègic que es decideix a Generalitat,
qui fa, es fa un pla, una adaptació d'aquest pla express, que la fa la Generalitat, ja no la fa el municipi, i no cal que el municipi adapti en el seu pla general. O sigui, seria un pla d'ordre superior al pla general. Aquesta figura no existia, és una llei, i això permet la implantació express de grans infraestructures econòmiques, de grans projectes d'interès econòmic. Això facilitaria posar gasoductes a Rubruto, facilitaria posar grans centres de producció a l'escala continental i grans centres logístics que ara actualment, per una qüestió tal com està configurada el procediment de població urbanística que dona l'autoritat al municipi, doncs ara això representa un cost de temps i un debat que es vol evitar. Per tant, aquesta nova llei està en joc, és una llei singular. És la nova llei del territori. En aquesta nova llei hi ha una cosa molt divertida que podeu mirar ara, però que es borrarà d'aquí 4 dies quan s'aprovi. És el procés participatiu de negociació d'aquesta llei. Estan els promotors, els col·legis professionals i entitats, diguem-ne, interessades. Però clar, bàsicament coneixes la llei, veus que està feta a mida dels promotors i del col·lectiu tècnic el que fa és posar-hi segura de sorra, no? Però és una altra manera d'intervenir en el procés. O sigui, no en el procés d'aplicació d'una llei, que és el que està fent ara, sinó en el procés de creació d'una llei. Cosa que és curiosa perquè no sol passar. O sigui, no sol haver-hi una informació pública i transparent del procés que condueix a l'aprovació d'una llei. Com aquest, que té molta transcendència, està pública. Sí, bàsicament que han vingut els interessats i... Bueno, és molt divertit perquè hi ha... De la Generalitat o del Parlament i han dit, tu, volem aquesta llei... Bueno, jo sé com s'ha funcionat. Jo he participat, jo he estat informat com a arquitecte urbanístic, estic apuntat amb una entitat d'aquest procés participatiu. Al final què és? Al final què és? Es parla amb els promotors que necessiten per dinamitzar el sector. I els promotors són els bancs també, que són els principals interessants. I es parla amb els tècnics, que ja són pro-sistema, per trobar adaptar aquesta llei. Aquesta llei està feta amb la vocació d'un país nou, d'una nova república, perquè no compleix, o sigui, es passa per fora tots els conceptes legals que actualment estan definits per la llei d'estat. I se'n fa per l'ús. No? Clar, si haguéssim sigut un país, si haguéssim un xic de dependència, els catalans, aquesta llei s'aprova ràpidament, està pensada per això. O sigui, és un projecte neoliberal total, inclòs en tot aquest procés amb aquesta ànsia de canviar el paradigma, diguem-ne, polític i legal de la Catalunya. O sigui, és una visió, diguem-ne, tèrbola d'aquesta realitat. Sí, el mateix amb les reformes de les normes de procediment d'intervenció administrativa ambiental, que va haver l'última reforma, la llei actual justament respon a flexibilitzar els mecanismes de control. I això ha suposat, a la pràctica, que algunes activitats han alleugerit els tràmits per ser aprovades i eliminant els tràmits d'informació pública. Sobretot amb les activitats que han passat a tenir llicència, han passat a tenir el règim de comunicació, que és molt més flexible. Llavors, és això, que per via de lleis s'intenta canviar una mica i sortejar el règim normatiu, que ja d'entrada diem, no és un règim administratiu tampoc molt garantista, perquè és molt fàcil esquivar-lo, no? I de fet, però no deixen de ser tràmits, i tot el que siguin tràmits, en el fons són més pràctics, si nos lo hemos de saltar, pues saltemos-lo más fàcilment i més ràpidament, aquesta és la lògica, no? Si al final se tiene que aprobar esto, pues para qué poner más trámites. Aquesta és la lògica. Llavors, arribat a aquest punt, No, bueno, jo el que volia preguntar també una mica és que no m'acaba de quadrar el fet de que, vale, o sigui, aquí s'explica tot de lleis que després alguns actors, amb l'ajuda de vegades d'alguns jutges o d'algun estat per corrupció o per el que sigui, es volen saltar aquestes lleis o volen trobar, com dius, triquiñuelas jurídiques que els permetin aprovar els seus projectes. Però el que no acabo d'entendre és que representa que les mateixes lleis que posen aquestes traves han estat aprovades pel propi estat. Yeah.
Llavors, no acabo d'entendre el fet aquest de que moltes de les lleis són pròpies que el PP o el PSOE o qui sigui s'ha ficat i que després ell mateix se salta per demanar les certificades, perquè moltes venen de fora, moltes venen de conveni, o sigui, moltes venen imposades per convenis internacionals i perquè al final el paper ho aguanta tot, vull dir, o sigui, perquè aquest és el problema de fons, de que tenim un... Vull dir, tenim uns drets garantits constitucionalment que, no, que tampoc es compleixen i que ens els hem donat entre tots són suposadament, però al final, vull dir, la idea és que a la pràctica doncs hi ha altres lògiques que operen i que els esquiven. I perquè moltes de les lleis, ja et dic, venen de consensos adoptats internacionalment. Bueno, aquesta és la idea. Llavors, bueno, una mica la reflexió que volia fer, però ja estem plegant, en realitat, però era, veient això, el que ens podem preguntar com a moviment social és quin sentit té gastar tantes energies, no?, i depositar per al final... O sigui, es poden aconseguir coses, no?, però la postura no volem és molt difícil, o sigui, la pots aconseguir a partir, després de moltes vies, no?, administratives, judicials i no, fins i tot, no només aquí a l'Estat sinó a escala europea, té sentit participar-hi, no?, o passem directament a... O sigui, per exemple, des dels corrents més llibertaris et diríem que això és absurd, no entrem en aquest joc i passem a, pues, a resistència, lògiques de desobediència, etc. No? Jo personalment crec que les dues, o sigui, que sí, que les lògiques de desobediència han de complir, han de tenir força i de que hi ha drets, inclús hi ha constitucions que reconeixen el dret a resistir i que crec que han de crear un sistema constitucional que tingui en compte aquestes altres legitimitats, no?, del carrer i que donin força a aquestes formes, diguem-ne, alternatives de mobilització. Però alhora també té sentit, mentre només tenim això, estar-hi potser, tot i que suposi un gran desgast d'energia, perquè en el fons el que fa és, per evidenciar els límits d'aquest, o sigui, per estar i poder com documentar i d'alguna forma crear discurs sobre els límits d'aquest sistema, dos, per buscar les escletxes perquè n'hi ha, tot i que són difícils de trobar-les i porten molt desgast, i sí, perquè realment l'únic que té, o sigui, el millor que té d'això és que obre, això sí, obre les portes dels processos, vull dir, et permet saber què està passant, almenys, no? Potser no tens poder d'incidència, d'influència política, però sí, et permet saber què està passant, no? I potser per això s'ha de ser-hi. Però aquí podem obrir el debat. I jo sí que, en tot cas, sí que crec que és necessari com començar a pensar les alternatives, o sigui, mecanismes que siguin, que garanteixin, no?, una presa de decisions més democràtiques. I aquí entro des dels mecanismes institucionals, com poden ser, jo ja ho he comentat abans, les consultes, per exemple, crec que les consultes populars tenen avantatges o crec que poden suplir alguns dels temes o dels límits que hem vist aquí, com neutralització dels poders ocults, o sigui, al final en una consulta popular és cadascú un vot i compta el mateix el de l'empresari X que el meu. Val? Neutralització de poders, dos, obre el terreny de joc i els terrenys discursius. No cal que tot ho regim pel marc, tots els arguments els exposem conforme al marc de la legalitat, sinó que podem parlar també de justícia, de valors, de models... O sigui, aquí on podem postular arguments relacionats amb models econòmics, models socials, justícia ambiental global, no només justícia social o justícia ambiental a nivell territorial. O sigui, per mi obre molt el terreny de joc i els marcs discursius que es poden postular en joc. I jo crec que, per exemple, ara amb la consulta, amb el tema del referèndum català, s'ha vist molt això, vull dir, ara a la consulta ens permet no només parlar de legalitats o fins i tot de l'interès del capital, sinó que ens permet posar sobre la taula altres arguments, altres principis polítics, altres idees. No? També té els riscos, les consultes, perquè bueno, al final hi ha altres poders, com són el de la comunicació, el qui crea discurs, qui no, quins poders hi ha a la construcció dels discursos socials.
però per mi té virtuts, no?, que podrien suplir aquestes mancances. I de fet, perquè donen al final el poder de les decisions a la ciutadania, no als tècnics, als polítics o a les institucions. No? Després, els mecanismes més informals, com poden ser els judicis populars, no? Com pot ser, i el que us comentava abans, els amicus curiae. Amicus curiae, sí. Què és això? Són el que s'anomena amigos de la corte. Ah, va? Ah, ah. Amicus curiae. Amicus curiae. Això els trobem molt a tribunals del sistema jurídic anglosaxó, però a Llatinoamèrica, per exemple, comença a tenir molt de pes i és bàsicament la possibilitat de que dona la possibilitat a la ciutadania de que emeti un dictamen a diferents tipus de persones, o sigui, a col·lectius, sobretot, em sembla que és, de que s'emetin dictàmens, val? Sobre una determinada decisió, un determinat cas en un determinat tribunal, no? O sigui, el tribunal el que fa és un peritatge, pot ser més aviat tècnic o pot ser jurídic, no? Sobre en què li dius al tribunal com creus que hauries de resoldre aquest cas, no? És una forma com de sociabilitzar la justícia. Referent al que has preguntat, no sé com s'ha de fer, hi ha el tema de la jerarquia normativa, que tot això intenta, és una truquinada per saltar-se la normativa jeràrquica moltes vegades. La normativa jeràrquica arriba als convenis, als drets internacionals, no? Mm-hmm. Que jugar amb això, amb les coses internacionals, d'una banda, però clar, els tribunals ordinaris també tenen l'obligació d'aplicar-ho, sí. No? I llavors hi ha molta ignorància d'això, no? Sí. Primer, no sabem quina normativa, perquè estem parlant de normativa internacional aplicada, sí. Aplicada per l'Estat, però signada per l'Estat, que no per l'Estat, sí. O sigui, això, per una banda, els tribunals, o sigui, allò del joc, d'anar directament, bueno, el judici estratègic de vegades és això, no? És anar al tribunal directament, al tribunal internacional, no sé, a la Corte Internacional Europea o el que sigui. I d'altra banda, també les consultes populars també han de tindre un substrat legal, no? I sí. Aquest aspecte... Bueno, hi ha dos tipus, hi ha les més informals, i hi ha les que tenen més aquesta necessitat de buscar la legitimitat a les pròpies, o sigui, hi ha hagut aquí els multireferèndums que hi ha hagut en els últims anys de caire netament popular, no? Que no necessitaven cap tipus d'arrelament a les institucions. Per mi és interessant que hi hagi un canvi institucional cap a la consulta, perquè al final, evidentment, jo no sóc de les que penso que quan les coses tenen valor perquè siguin institucionals, però al final ens movem en un paradigma social on les coses tenen més pes si realment tenen radiquen en una legitimitat institucional, no? Llavors sí que crec que un sistema institucional fort, amb garanties de consultes i ben pensat, també, o sigui, s'ha de pensar, perquè també, bueno, no és tan fàcil, crec que pot, a la Suïssa, per exemple, crec que pot ser útil per models de per paradigmes de democràcia contrahegemònics, com saps, els que estem defensant en els nostres entorns, diguem-ne, no? Vull dir, un element més, entre molts d'altres, Vull dir, perquè al final per nosaltres democràcia és molt més, és el que està passant ara, és el control econòmic de les activitats, és molt més, no? Però allò, com a forma de resistència institucional, el que també es pot complementar amb resistència més activa, no? Més d'acció política, no? Però a vegades doncs, potser no tenim forces suficients per estar tot el dia resistint, també. Vull dir, que també és un límit. Llavors, combinar aquestes dues coses, penso... I també la virtut que té les consultes és que obren el debat a molta més gent. O sigui, arriben no només als sectors que estem, sinó que obren el debat a molta més gent. I bueno, crec que estem arribant al temps.